La primera xerrada d'aquesta segona sessió és el Joan Fino, investigador del CREAF i professor de l'Autònoma. I el títol és Per què hi ha hàbitats i regions més envaïts que d'altres? Bé, podem passar a la presentació? Val. Això per passar és així, no? Bé, a mi em toca parlar una mica de l'altra banda del problema, és a dir, tenim per un costat l'organisme, per un altre costat el territori receptor, i intentarem discutir sobre quins factors determinen que hi hagi territoris o que hi hagi hàbitats que són més susceptibles a l'invasió i que al final acaben més envaïts que d'altres. Intentarem extreure'n apunts per la gestió de tot plegat. I una mica l'índex que seguirem és aquest, amb aquestes cinc parts, que ja aniran sortint successivament, no cal que us les aprengueu. La primera part intentarem veure si realment hi ha hàbitats que són més susceptibles de ser envaïts que d'altres i que acaben sent efectivament més envaïts. Ho posaré així perquè això és una mica incòmode. Teòricament sí. Sí que hi ha hàbitats més envaïts que d'altres. Si un fa cas d'alguns inventaris de vegetació, uns quants, perquè aquí estem parlant de treballs que recullen milers d'inventaris de vegetació, s'observa que hi ha hàbitats que tenen un grau d'invasió més important que d'altres. Això que teniu aquí són tot una colla d'hàbitats amb una classificació, que és la classificació EUNIS, que és una classificació que s'utilitza a nivell europeu, i no cal que diguem quins hàbitats són, i això que teniu aquí és la proporció d'espècies, percentatge d'espècies exòtiques, que en diem neòfits, és a dir, d'arribada posterior a 1500, i per tant que podem constatar clarament que són espècies exòtiques. I observem que hi ha una tendència, hi ha hàbitats molt de graus d'invasió molt diferents, i que a més aquests patrons són consistents entre diverses regions. Aquí s'han comparat tres regions, que són Catalunya, Txèquia i el Regne Unit, i s'observen amb variacions en el nivell d'invasió, però no pas massa amb l'ordre en què es troben aquests hàbitats pel que fa al seu grau d'invasió. Per tant, en teoria sí. I aquí tenim una mica la seva traslació al cas català, quins són aquests hàbitats més envaïts, quins són aquests hàbitats menys envaïts. Tenim aquí doncs conreus, herbassars ruderals, boscos i bosquines de ribera com a els més envaïts, i tenim, en canvi, doncs, molleres, prats d'alta muntanya, matollars espinosos en condicions extremes com a hàbitats menys envaïts. Això estem parlant, en tots els casos, de plantes. I hi ha algunes hipòtesis que ens dona la literatura i que ens permeten explicar una mica això. Hi ha dues hipòtesis complementàries, una fa més des de la perspectiva de l'organisme i una altra més des de la perspectiva de l'hàbitat, que expliquen una mica això, que són doncs, la hipòtesi aquesta de l'alliberament d'enemics i competidors que experimenta una espècie quan passa del seu rang, del seu àmbit natiu, en el que conviu amb els seus depredadors i competidors, i passa a un ambient nou en què es troba lliure de tots ells i que, per tant, pot destinar molt més recursos a créixer, a reproduir-se amb èxit. O, des de la perspectiva també de l'hàbitat, doncs, hi ha hàbitats natius que ofereixen una resistència a les invasions per espècies foranes. Sisplau, no feu cap lectura política d'això, eh? No, millor que no. Una mica aquestes hipòtesis són antigues, ja. Ja aquí tornem a esmentar Elton, que ja l'ha esmentat abans en Dani, i no cal tornar-hi, o a treballs més recents en què doncs, es fa referència a la hipòtesi aquesta de l'alliberament dels enemics. També hi ha altres hipòtesis que expliquen per què hi ha hàbitats, en teoria, més envaïts que d'altres, com són el fet que hi ha hàbitats en què hi ha més recursos o que la seva fluctuació al llarg del temps és més important, de manera que hi ha pulsos en què, moments en què aquests recursos són molt abundants. Per exemple, doncs aquest bosc d'aquí, cremat, i que temporalment doncs rep molta més llum i, a més, ha estat fertilitzat amb cendres i, per tant, doncs, té molt més nutrients. Bé, això és una mica en teoria, però després veiem que el context acaba determinant moltes coses. A escala regional,
veiem que els patrons d'invasió, aquí ja estem parlant de totes les espècies agudes i per haver, doncs tenen una distribució que no és precisament uniforme. No? El cas de Catalunya, el podem obtenir de la base de dades d'Exocat, aprofito aquí la falca publicitària, i doncs veiem que el nombre total d'espècies per quadrícula UTM de 10 per 10 quilòmetres doncs es concentra especialment en algunes zones del litoral i del prelitoral. Hi ha alguns factors que estan associats en aquesta distribució. S'han estudiat especialment, tornem-hi, pel cas de les plantes, i observem doncs, que la quantitat d'espècies de plantes exòtiques per UTM augmenta en relació doncs, a la temperatura mitjana anual, a la diversitat de cobertes, a la diversitat del paisatge i també a la proporció de cobertes urbanes, és a dir, ambients més temperats, ambients amb més diversitat d'ambients, d'hàbitats, territoris amb més urbanitzats, més transformats, són el lloc preferit per les invasions de plantes en aquest cas. Però compte, perquè no són els únics factors associats a això i bona part de la variabilitat que observem no aconseguim explicar-la. Aquest efecte regió el podem veure també a escala d'hàbitats concrets. Aquí teniu un treball més recent, tot encara no està ni presentat, en què tenim un total de gairebé 150 parcel·les distribuïdes pels boscos de la província de Barcelona i sabeu que la província de Barcelona té dos territoris, hi ha dues Barcelones aquí, hi ha la Barcelona metropolitana i la Barcelona de l'interior. Tornem-hi, no feu cap altra lectura que aquesta. Eh? I com podem veure, la proporció d'aquestes parcel·les que es troben envaïdes, el conjunt de la província és notable, eh? És a dir, gairebé un 10% dels boscos tenen alguna espècie exòtica, això no està malament si un ho compara amb el que passa amb els boscos en general. Però és que si separem els boscos de la regió metropolitana i els de la resta de la província, doncs les coses encara es veuen encara amb més diferència. Bé, per tant, tenim un context regional que ens acaba afectant els hàbitats. I després també aquest context regional, tenim un conjunt d'espècies que estan distribuïdes de manera desigual pel territori, com acaben aquestes espècies en els hàbitats. Evidentment, hi ha tot un conjunt de filtres ambientals, ecològics, se n'han dit altres vegades, que acaben determinant la colonització dels diversos hàbitats per part d'aquest grup, d'aquest pool regional d'espècies. Un treball recent fet amb els companys de l'Estació Biològica de Doñana posa de manifest que la invasió dels hàbitats està condicionada en bona part per aquest context a diversos nivells. Aquí s'estan comparant la riquesa de plantes exòtiques en hàbitats costaners, quatre hàbitats costaners diferents, de les províncies de Barcelona, Girona i l'illa de Menorca, que són territoris amb un grau de transformació força, força diferent. Llavors, això és la variància explicada sobre aquesta riquesa de plantes en un total de 100 clapes per regió, que, com us dic, corresponen a quatre hàbitats diferents. I el que podem veure, aquestes rodones, són la variància explicada pels diversos factors. Aquesta d'aquí és l'hàbitat, aquesta d'aquí és la regió, aquesta d'aquí són variables climàtiques i aquesta d'aquí és el context paisatgístic. Per tant, tant el context regional com el context paisatgístic ens expliquen molt del grau d'invasió d'un determinat hàbitat. I encara més, si aprofundim en aquest context paisatgístic, podem veure que hi ha diversos components que tenen una importància diferent. La composició del paisatge és la més important, però també hi ha altres variables més associades al patró espacial del paisatge, el grau de fragmentació, per exemple. Uh,
Anem a concretar una miqueta també amb el cas dels boscos metropolitans, el cas del Vallès, això és d'aquí, és la plana del Vallès, on tenim un total de 150 parcel·les mostrejades, i sobre aquestes parcel·les mostrejades a dins la plana, en aquests boscos illa que trobem per la plana del Vallès, s'observa que la mida de les clapes i la distància a la que ens trobem del marge del bosc, i a més el paisatge del voltant de les clapes, condiciona en gran mesura el grau d'invasió d'aquests boscos. Aquí teniu la distància al marge del bosc de les parcel·les i aquí veiem la quantitat de plantes exòtiques que hi ha a cadascuna d'aquestes parcel·les de mitjana. I podem observar que a mesura que entrem a dins el bosc ens van disminuint la mitjana d'espècies. Això d'aquí són, aquestes lletres indiquen diferències significatives entre aquests grups. De la mateixa manera, observem que en aquestes clapes, si són clapes petites o són clapes més grans, tenen una relació diferent amb el paisatge adjacent. Les clapes petites tant li fa que estiguin al costat d'una zona agrícola com al costat d'una zona urbana. Totes elles estan força envaïdes. En canvi, els grans boscos, depèn de si els grans boscos adjacents a les zones urbanes i que per tant reben més propàguls, estan més envaïts que els boscos que estan al costat de zones agrícoles. També el propi hàbitat també exerceix uns filtres ambientals que fa que no totes les espècies acabin colonitzant-lo, òbviament. Això és una mica ens connecta amb aquesta relació entre hàbitat i regió. Per exemple, doncs hi ha tota una colla de trets, això és un treball d'en Daniel Sol, és una colla de trets de les espècies d'ocells que s'associen a l'èxit d'invasió d'aquestes espècies en ambients urbanitzats, en hàbitats urbans. No cal que hi entrem en detall, perquè ja hem entrat abans. En el cas de les plantes, també observem, per exemple, en el cas dels boscos, que determinats trets biològics de les espècies afavoreixen la seva colonització del bosc. En concret, tenim aquí una comparació entre dades per UTM, que provenen d'Exocat, i dades de localitats puntuals, mostrejos, en els boscos de la plana del Vallès. I el que podem observar és que hi ha dos grups d'espècies que comparem, per un costat les espècies dispersades per ocells, que són espècies amb fruits carnosos, i les espècies que no són dispersades per ocells i altres vertebrats. I el que podem observar és que el total d'espècies de la regió hi dominen, en blau, les espècies no dispersades per vertebrats. Les espècies dispersades per vertebrats són menys nombroses. I, en canvi, en els boscos la cosa és totalment diferent. Els dos grups s'equilibren molt més. I si mirem la freqüència mitjana de cadascuna d'aquestes espècies a les parcel·les, podem veure que les espècies dispersades per vertebrats són molt més freqüents dins els boscos. És a dir, que hi ha un filtratge ambiental segurament associat a la dispersió, per ocells, que són els que s'encarreguen bàsicament de l'expansió d'aquestes espècies. Bé, per tant, tenim un panorama complex en el que tenim uns hàbitats més o menys envaïbles, però també un context regional i de paisatge que acaben condicionant la seva invasió. Però és que, a més, el territori no està quiet, el territori canvia. I hi ha tota una colla d'efectes associables a aquesta història dels boscos. D'entrada, tenim un treball que ja té uns quants anys, aquí posa 2013, però em sembla que és 2003, en què observem que la història dels hàbitats determina el seu grau d'invasió. Hi ha una mena de senyal històrica en el grau d'invasió. Us poso un exemple, que és el de Opuntia maxima al Cap de Creus. Això que teniu aquí és la distribució dels hàbitats al Cap de Creus. I el que teniu són les cobertes de l'any 93 i aquí teniu les mateixes cobertes l'any 73. De manera que el Cap de Creus és un territori dominat pels matollars, tot això són matollars, però aquests matollars tenen una història molt diferent. Hi ha alguns matollars que provenen de conreus, altres que provenen de pastures, altres que ja eren matollars i altres que eren boscos. Són aquestes quatre categories. Bé, això és la distribució en el territori. Aquesta és la distribució en el territori ocupat per Opuntia. I podeu veure que no és a l'atzar, perquè Opuntia selecciona especialment
els matollars que eren conreus o que eren pastures en el passat. Per tant, aquells hàbitats que tenen un historial de pertorbació més intens es veuen més, són més susceptibles a ser envaïts. La cosa és especialment complexa perquè es van acumulant canvis en el territori i aquests canvis van seguits d'una manera immediata o no de la invasió per part de les espècies exòtiques. Això d'aquí és un model que vam arribar, que vam dibuixar una vegada i que no vam arribar a publicar mai, si no me'n recordo, que en el que intentem mostrar un concepte, que és el concepte de crèdit o de deute d'invasió. No ens acabem de posar d'acord si n'hi hem de dir crèdit o deute. Ho trobareu de les dues maneres a la bibliografia i, per tant, ho he deixat així. I aquí teniu algunes publicacions que recolzen cadascuna de les terminologies. I què tenim? Doncs que tenim que de l'estat inicial de l'hàbitat, l'hàbitat esdevé transformat i hi ha un nivell de invasió associable en aquest grau de transformació de l'hàbitat, però aquest nivell d'invasió no s'assoleix de manera immediata, sinó que s'assoleix de manera molt més lenta mitjançant la introducció de diverses espècies al llarg del temps. I, per tant, pot ser que hi hagi ambients que el seu grau d'invasió no es relacioni amb el seu grau de transformació actual, sinó amb un grau de transformació històric que doncs va ocórrer fa unes quantes dècades. Per tant, la història, en el cas d'aquestes invasions acumulades en el territori que ens poden permetre veure coses, patrons d'aquest estil, és bastant complexa. Per què? Doncs perquè al llarg del temps un hàbitat concret pot anar canviant. Això és una seqüència típica de moltes zones de matollars mediterranis, per exemple el Cap de Creus o el Garraf, en què tenim fases de conreu que després s'abandonen i passen a ser pastures, que després han estat colonitzades pel bosc i que després han estat convertides en matollar doncs, per l'aparició d'incendis forestals. I en tot aquest procés ens van entrant espècies exòtiques per entrades de maneres, doncs, els processos d'invasió poden ser força diferents. I cadascuna d'elles doncs, tenen els seus màxims, però després es produeixen caigudes de la seva abundància o de la seva distribució i fins i tot en algun cas es podrien arribar fins i tot a l'extinció. I el resultat final que nosaltres veiem és aquesta riquesa total d'espècies que es va augmentant al llarg del temps i que creiem doncs, que aquí podem observar doncs, que les zones més històricament més pertorbades tenen més espècies exòtiques. És evident que hi ha moltes invasions que aprofiten el que en diem finestres d'oportunitat, que estan molt limitades en el temps, que, per exemple, aquest cas de Conisa en els boscos del Solsonès, incendiats l'any 98, i que durant 12 anys s'ha fet un seguiment del grau d'invasió d'aquestes parcel·les i s'observen polsos d'invasió i extinció. Bé, què en podem treure de tot això? Algunes reflexions generals. Per exemple, el fet que la colonització és un procés altament idiosincràtic, que una espècie arribi i s'expandeixi en un lloc concret, és un procés que depèn de la combinació de molts factors, que són entre tals els atributs de les espècies, les propietats de l'hàbitat o regió i les pròpies característiques del procés d'invasió, i que no hi ha una única solució òptima en aquesta equació. És a dir, jo he posat aquí l'exemple d'aquests tres ocells, d'aquests tres lloros, presents a la ciutat de Barcelona amb graus d'invasió molt diferents i que ens permeten reflexionar sobre quins factors hi ha al darrere de que una d'aquestes espècies sigui extraordinàriament abundant i una altra sigui bastant anecdòtica encara. Potser és una qüestió de temps, potser és una qüestió d'hàbitat o dels atributs de l'espècie. És complicat de saber. I pel que fa a la invasió dels hàbitats, algunes preguntes. Fins a quin punt té sentit parlar d'invasibilitat dels hàbitats? Perdoneu l'errada, invasibilitat dels hàbitats.
després de tot el que hem vist. Fins a quin punt podem determinar que un hàbitat és més o menys envaïble només per les seves característiques intrínseques. Hem vist que el context modula el grau d'invasió dels hàbitats a diversos nivells, tant a nivell de paisatge com a nivell de regió. També hem vist que hi ha un llegat històric que indubtablement afecta el nivell d'invasió dels hàbitats, però que és complex de parametritzar, d'avaluar, perquè tenim que aquests hàbitats van acumulant un llegat d'invasions i de canvis al llarg de la història, però aquestes invasions, són el resultat, aquest llegat d'invasions és el resultat d'extincions, d'invasions i de deutes complex d'avaluar. Algunes últimes pinzellades pel que fa a la gestió. Una de les coses molt importants que hauríem de fer pel que fa a aquesta perspectiva és identificar i seguir els hotspots regionals, que són de moltes menes. Tenim la regió metropolitana per l'arribada de mercaderies i la gran densitat de població que hi ha, és un dels hotspots d'entrada d'aquestes espècies. També en tenim d'altres de més secundaris, com és el cas del Gironès o del Delta, del curs baix de l'Ebre, que recentment s'han desenvolupat, han incrementat molt el nivell d'invasió, o d'altres com la frontera amb França, l'Empordà per la seva proximitat a França, com a via de pas de moltes espècies, o alguns dels més secundaris, com el cas dels regadius de l'interior. Un altre element important és, que aquests hotspots poden canviar al llarg del temps. Aquí estem comparant la riquesa de plantes exòtiques el 1989 i el 2015. Aquí, el 1989 era així. L'increment entre el 1989 i el 2015 veiem que ens apareixen nous hotspots d'invasió i hauríem de saber per què està passant això. I aquests hotspots es deuen bàsicament a l'increment de les espècies ja existents i no tant a l'entrada de noves espècies. Un altre punt important és modelitzar bé el risc d'invasió del territori a partir o bé d'espècies particulars, seria el cas d'aquests exemples amb Vespa velutina o amb Robinia pseudacàssia, o bé, millor encara, acumulant la informació disponible per moltes espècies. Aquí teniu un model mitjà obtingut en un treball de màster recent, que acumula les dades de 50 espècies i que permet veure els nivells mitjà de risc d'invasió i també la seva variabilitat. És a dir, que és bastant consistent aquest patró d'invasió. I això ens permet veure on està el problema, bàsicament. Atenció a la història del territori, tinguem-lo en compte a l'hora de gestionar-lo. Tenim territoris que han canviat extraordinàriament. La regió metropolitana ha canviat en un 40% de la seva superfície, de manera substancial els últims 50 anys. O s'ha forestat, o s'ha deforestat, o s'han abandonat els conreus, o s'ha urbanitzat. I aquí ho deixo. És a dir, aquestes idees senzillament eren per encebar el debat de la tarda. Gràcies. Sí, Joan, una pregunta. Fins a quin punt, no sé si hi ha informació al respecte, fins a quin punt si aquestes comunitats pertorbades que estan al principi de la successió els deixem temps per madurar, diguéssim, s'esborraria part d'aquesta signatura es faria més independent de la freqüència de pertorbacions. És a dir, això, clar, has de deixar prou temps que passi, no, el sistema, però no sé què en penses, si hi ha informació al respecte. Bé, una mica suposo que el que preguntes està una mica relacionat amb aquest patró d'aquí, és a dir, aquí veiem el cas de Conís en els boscos del Solsonès, en què hi ha una aparició massiva de l'espècie 2 anys després del foc,
però després aquesta espècie pràcticament desapareix. Què passaria amb una nova pertorbació? Segurament tornaria a sortir. La veritat és que no en tenim masses de dades d'aquestes. Seria interessant de saber-ho, això sí. I veure si la reiteració de la pertorbació permet mantenir les poblacions de l'espècie o bé aquestes van a la baixa. Algú més? Hi ha una pregunta. Tu normal, quan parlem d'invisibilitat, tu, sobretot al principi de la xerrada, ho associes a un major nombre d'espècies exòtiques. Val? Jo treballo al mar i, per exemple, quan tinc un major nombre d'espècies exòtiques, moltes vegades ve totalment lligat als factors d'introducció. Però no vol dir que sigui un lloc on l'impacte a l'invisibilitat sigui més gran. Al contrari, moltes vegades quan mires un impacte, l'efecte, ens surten en llocs molt diferents a on són els factors d'introducció. Aquí ho teniu bastant associat a nivell terrestre, on tens un major nombre d'espècies, probablement també hi ha una invisibilitat a nivell d'impacte més gran? Bé, com amb tot, partim d'algunes assumpcions que potser no són del tot certes. O sigui, el que hem fet aquí és treballar amb inventaris de vegetació. Els inventaris de vegetació són poc sospitosos de prioritzar les àrees envaïdes. Assumim que això és una mostra més o menys representativa dels diversos tipus d'hàbitats. I, per tant, el grau d'invasió ens pot servir per valorar la seva susceptibilitat a la invasió. Així, en general. Clar, després veiem què passa realment en un hàbitat concret quan mirem diverses situacions de context. No? Molt bé, moltes gràcies. La següent a parlar serà la professora Montse Vilà, investigadora de l'Estació Biològica de Doñana del CSIC, i ens parlarà de l'impacte de les invasions biològiques. Què he de fer, no? Bon dia a tothom. Moltes gràcies a la Institució Catalana d'Història Natural i al CREAF per aquesta invitació. I tal com veureu, molts dels treballs que presentaré doncs han estat no només en col·laboració amb gent del CREAF, sinó de quan estava el CREAF i doncs 100% CREAF, podria dir. Aquest matí hem vist una imatge semblant en el qual es parlava dels estadis del procés d'invasió i dels factors que ho determinaven. Tenim que hi ha unes espècies que procedeixen d'una regió, són transportades, això serien les diferents espècies, són introduïdes, algunes s'estableixen i parlem que hi ha una invasió quan s'estableixen i s'expansionen molt ràpidament. I ara el que parlarem en aquesta xerrada i en algunes de les següents és que algunes d'aquestes espècies causen impacte, algunes molt poques. No obstant, això tan lineal, la realitat no és així. No totes les espècies invasores causen un impacte i també hem de dir que algunes espècies que no són invasores ocasionen impactes. I això ho veiem molt bé en aquest formatget d'aquí que vàrem fer amb Jara Andreu quan estàvem al CREAF, que és que quan preguntàvem als gestors dels espais naturals quines espècies eren problemàtiques, i estic parlant de plantes i quasi tota la xerrada parlaré de plantes, no es referien només a plantes que fossin invasores, diguem, en tot el territori, sinó que moltes d'elles eren espècies que els hi preocupaven a un lloc determinat. I si bé la major part d'elles eren invasores, n'hi havia d'altres que només estaven naturalitzades, és a dir, s'havien establert, i algunes fins i tot que els hi causaven problemes ecològics o fins i tot socioeconòmics, eren espècies subespontànies, espècies que s'havien establert però les poblacions no eren estables, depenien molt de què anessin entrant per pàvols. O sigui, deixar clar que perquè una espècie sigui ocasiona un impacte, no té per què ser invasora i no totes les espècies invasores ocasionen impacte. Començaré també ensenyant aquest tríctic perquè aquesta és una espècie que l'hem treballat molt, el bàlsam,
I ja fa molts anys, en un projecte europeu que es deia Epidemi, el que vàrem fer va ser utilitzar el mateix protocol de mostreig i comparar parcel·les envaïdes i parcel·les no envaïdes que estiguessin en el mateix tipus d'hàbitats i utilitzar exactament el mateix mostreig per les diferents illes. Això seria Mallorca, Menorca, Bagó, Porquerols, França, Sardenya i Creta, i veure quin era el nombre d'espècies. I aquí es veu d'una manera doncs, molt homogènia que en les diferents illes les parcel·les que estan envaïdes tenen una reducció, podem dir, d'un 50% de la riquesa d'espècies natives. O sigui, podem dir que això és molt homogeni. No? Aquí no estaríem parlant de context, podríem dir que aquesta espècie en tots els llocs ocasiona un impacte similar per aquest factor, la riquesa d'espècies. No obstant, si mirem altres espècies, com per exemple la vinagrella o vinagreta, no? Això és una imatge de Mallorca, doncs, si veiem, per exemple, a Mallorca no hi ha diferències significatives en el nombre d'espècies, a Menorca tampoc, en canvi a Lesbos doncs, sí hi ha una reducció molt important, d'un 50%, a Porqueroles doncs, tampoc no té gaire impacte, a Sardenya tampoc, i a Creta doncs, ocasionaria un impacte molt important. O sigui que hi ha certa contextodependència. I això és el que hem intentat esbrinar, perquè en alguns llocs hi ha un impacte i en alguns altres llocs no. Què entenem de totes maneres per impacte ambiental? Entenem per impacte ambiental l'efecte que pugui tenir la presència d'una espècie invasora, i en aquest cas parlem de plantes, en un patró, en un procés ecològic. Aquest canvi pot ser tant en la direcció com en la magnitud, pot ser a diferents nivells ecològics, pot ser que sigui un impacte a nivell de les poblacions natives, pot ser a nivell de tota l'espècie, a nivell de totes les comunitats o en diferents processos de l'ecosistema. Podem estudiar tot això. I també m'agradaria dir que des del punt de vista científic intentem no donar una valoració subjectiva, o sigui, no parlem d'impactes negatius o positius, sinó que diguem augments o disminucions d'un patró o procés determinat. Però això és molt difícil, tal com veurem. El nombre d'estudis sobre impactes ambientals de plantes ha augmentat molt amb el temps. Això serien nombre d'estudis i també nombre d'espècies estudiades. Això s'ha desplaçat, però volia marcar aquí el 2001, que va ser un taller que vam organitzar al CREAF sobre impactes de les plantes invasores, i possiblement aquest va ser el primer taller que es va organitzar a Europa en aquest sentit. Veient que hi ha tant nombre de treballs, fa pocs anys vàrem fer una revisió de tots aquests treballs, de més de 200 treballs, que mostraven més de 1.000 casos d'estudis per veure si hi havia patrons que eren consistents. I vàrem veure, per exemple, els efectes en plantes natives, i això és un meta-anàlisi, cap aquí voldria dir que les parcel·les envaïdes o on hi ha l'espècie invasora tenen un augment en una característica determinada i aquí seria una disminució. Veiem que les parcel·les envaïdes en general tenen una producció de biomassa més elevada, en canvi les plantes natives tenen un menor creixement, una menor abundància, una disminució també de la diversitat i riquesa d'espècies i una disminució de l'èxit reproductiu. Si mirem quin impacte tenen en els animals natius, aquests són els resultats a nivell global. En quant a comportament, veureu que moltes vegades que si aquest interval creu el zero, vol dir que hi ha treballs que mostren efectes de disminució i efectes d'augment. Per tant, no podem generalitzar. Doncs en el cas de comportament no podem generalitzar, en canvi podem dir que suposen una disminució de la fauna nativa. En cas d'aquesta producció doncs, tampoc podem generalitzar. Hi hauria una disminució de l'abundància de la fauna nativa, quan a creixement també podem dir res, i doncs que disminueix l'èxit reproductiu. Si ens fixem en paràmetres més de caràcter d'ecosistema, aquí entrem a tota una amalgama de diferents processos i patrons
i com per exemple l'activitat microbiana del sòl, l'hidrogen disponible, el fòsfor, la quantitat de fòsfor en el sòl, i marco aquí en vermell, i no entrarem en detall, en quins casos hi ha un patró general significatiu d'augment i de disminució. I el que veiem és que per alguns processos o per alguns patrons, com que s'ha dit que les espècies fixadores de nitrogen causen molt impacte, també ho hem intentat desgranar, i podem dir que quan hi ha quan es tracta d'una espècie invasora que és fixadora en nitrogen, com per exemple una acàcia o una robínia, doncs hauria un augment del nitrogen en el sòl. Però no hi ha diferències en les altres característiques. Torno aquí una altra vegada a l'efecte de les plantes per dir-vos que del tipus de treballs que n'hi ha més és sobre la diversitat de plantes, i la pregunta és de què depèn la magnitud d'aquest impacte, perquè hi ha certa variació. Depèn de les característiques de l'espècie, de quines formes de vida, dels seus trets funcionals, o depèn més del tipus d'ecosistema, el que ens ha parlat abans el Joan, o de quina zona biogeogràfica o de la insularitat, perquè també s'ha dit que les illes són més envaïdes que les zones continentals. Si ho posem tot això en un model i si ens fixem com a resposta la riquesa d'espècies natives, només depèn la magnitud de l'impacte de tres característiques. Una és que hi ha espècies segons quina posició filogenètica tenen un major impacte. Les espècies clonals també tenen un major impacte, o sigui, ocasionen una disminució en la riquesa d'espècies, i les espècies fixadores de nitrogen ocasionarien un augment en la riquesa d'espècies. Però no cap de les altres espècies, cap de les altres característiques relacionades amb l'hàbitat o l'ecosistema receptor té un efecte significatiu. Dir-vos també que de tota aquesta anàlisi global de tot el món està basat en molt poques espècies. Hi ha molts treballs, però hi ha espècies que es van repetint i es van estudiant repetidament en diferents llocs. Un terç dels treballs són de nou espècies que són aquestes. En concret, Bromus tectorum s'ha estudiat fins a la sacietat. És una espècie europea que envaeix el Nord-Amèrica. També dir-vos que hi ha no només poques espècies, sinó també pocs impactes estudiats alhora. Per tant, és molt difícil de poder establir vincles entre diferents tipus d'impacte. Això seria el número de respostes de tipus d'impacte, i veiem que quasi sempre només es mostra un tipus d'impacte, un mateix treball analitza un tipus d'impacte, o dos, o tres, o quatre. Això vol dir que és molt difícil saber els efectes en cascada que tindran, doncs, si causa l'efecte en una espècie, què passarà a nivell de comunitat, què passarà a nivell d'ecosistema. I també, doncs, hi ha un biaix geogràfic. Quasi tots els treballs s'han dut a terme a Austràlia, a Nord-Amèrica i bueno, Àfrica, això seria sobretot a Sud-Àfrica i a les illes del Pacífic. He parlat d'impactes ambientals, així ecològics, molt a grans trets, però també les espècies exòtiques poden ocasionar impactes en els serveis dels ecosistemes, i aquí us presento un llibre que fa poc hem publicat, que no només tracta de plantes, sinó de tots tipus d'espècies i tot tipus d'hàbitats, i hem intentat veure cada un dels capítols representaria quin impacte té en cada un dels tipus de serveis ambientals, de provisió, de regulació i fins i tot de culturals. Hi ha exemples, no gaires també, però que més que han estudiat els impactes que poden tenir en els béns de suport. Per exemple, imagineu grans extensions que puguin ser envaïts per aquesta espècie, Espartina alternifolia, això és a la Xina, comparat amb una altra espècie nativa que no forma tantes masses homogènies. Doncs això pot afectar a la fotosíntesi d'aquests aiguamolls, a la producció primària, a la respiració del sòl, el carboni fixat pels microbis i fins i tot el carboni orgànic. Això seria tal com ho podem estudiar a nivell d'ecosistema.
Sobre els impactes en els béns de producció, el més estudiat són els impactes com a males herbes en els conreus, això és una cosa que ja se sap des de fa temps, i en el qual s'hi treballa molt, i també podem parlar dels impactes que puguin tenir en la producció forestal, en les pesqueries o en la ramaderia. I, per exemple, hi ha un capítol que s'ha dedicat als impactes de la pobresa, perquè hi ha molts països en vies de desenvolupament que moltes d'aquestes espècies s'han introduït, per exemple, en programes de desenvolupament doncs, per fixar, per evitar l'erosió. I aquest seria el cas, per exemple, de la introducció de prosopis, amb una bona intenció, una bona intencionalitat d'introduir l'espècie, però després el que ha passat és que s'ha expansionat, ha envaït, de manera que zones que eren de pastura doncs, han quedat totalment doncs, reduïdes degut a l'expansió d'aquesta espècie. També hi ha un capítol dedicat a això i a vegades hi ha moltes contradiccions. Impactes en béns de regulació, aquest teniu el cas, doncs, això és el Guadiana i aquesta és la Icornia crassipes. Hi ha hagut diferents projectes LIFES, molts de milions europeus que s'han invertit en intentar controlar l'expansió d'aquesta espècie en el Guadiana, que ocasiona impactes doncs, tant en la pesca recreativa com en la navegació i a més un impacte estètic. Impactes en el règim de pertorbacions. Doncs, bueno, hi ha espècies que són introduïdes, espècies forestals, per exemple, són introduïdes, acumulen molt material inflamable, ocasionen incendis recurrents que canvien la vegetació nativa i aquest cicle doncs, té aquest feedback positiu. I això és, potser és molt agosarat, però des d'aquests incendis que hi ha hagut a Portugal, hem parlat amb investigadors de Portugal i tots estan d'acord, tot i que és difícil de mostrar, ja ho sabem, estan d'acord en que la plantació i l'expansió d'espècies de pins i d'eucaliptus són la causa, i la seva gestió, sobretot, són la causa d'aquests incendis catastròfics que hi ha hagut. Que zones on hi ha altres tipus de vegetació nativa també s'incendien, però no amb aquesta magnitud ni amb aquesta recurrència. Això és un tema que el CREAF podria investigar perquè té molta experiència. Impactes en la salut pública, en el cas de les plantes, possiblement el més notable és l'efecte que puguin tenir algunes espècies que siguin al·lergògenes. I ja fa molt temps, en Jordina Belmonte, també quan estava al CREAF, a Botànica recopilen la informació de manera setmanal de tot el pol·len que hi ha a l'atmosfera i se sap exactament quines són les espècies al·lergògenes. Llavors el que varen fer va ser agafar aquestes dades per un període de molts anys i comparar quina era la setmana del màxim segons l'espècie fos nativa o exòtica. El màxim de les espècies natives al·lergògenes a l'atmòsfera és el mes d'abril, és a dir, és aquesta setmana on els hospitals han d'estar pendents de que no hi hagi, bueno, doncs perquè és quan la gent que és al·lèrgica al pol·len està més fotuda, no? Però amb la presència d'espècies no natives, aquesta finestra de major pol·len a l'atmòsfera augmenta, perquè el màxim de pol·len d'espècies no natives és a finals de març. Màxim de pol·len vol dir doncs, que la seva fenologia de floració és abans de la primavera. Per tant, doncs, augmentaria aquesta finestra de preocupació mèdica, diguem, no? I quines són aquestes espècies? Aquí veureu que no estem parlant d'espècies precisament invasores. Moltes d'aquestes espècies són espècies ornamentals, com per exemple bueno, el cas de les acàcies i l'ailant, sí que són espècies naturalitzades amb invasores en alguns camps, però moltes d'aquestes espècies són senzillament espècies que estan plantades en jardins, com per exemple les casuarines, els plàtans o les moreres. És a dir que impactes en poden tenir també espècies introduïdes que no siguin invasores. Impactes en béns culturals, doncs aquí teniu unes ruïnes arqueològiques a Roma doncs, que estan envaïdes per ailantus.
Impactes estètics, i aquí també entraríem en molt conflicte d'interessos, doncs tenim que s'han introduït espècies de palmera, són exòtiques, i quan ens hem preocupat ha sigut que hi ha un curculiònid que ataca les palmeres i que les mata. És a dir, que ara estem pendents de controlar una espècie exòtica que afecta a una altra espècie exòtica, però com que estèticament ens agraden molt les palmeres, doncs estem invertint diners en aquest control. Els conflictes d'interessos són molt importants en tenir en compte els impactes, i això es veu en aquest cas, per exemple. Això és rosa canina, rosa rugosa, que és una espècie asiàtica, que està molt plantada en els països del nord d'Europa. És una espècie que agrada molt, no?, per les seves flors. A més, té, els seus fruits tenen propietats medicinals. És una espècie, doncs, també que és molt apreciada i apareix en els quadres, però resulta que envaeix els espais, els hàbitats dunars, que són, doncs, tenen una protecció especial a nivell europeu i que competeix amb les espècies natives. Per tant, aquí entrem en un conflicte. O sigui, volem l'espècie, la volem en certes quantitats, però no volem que passi als espais naturals. Com podem quantificar els impactes en aquests béns culturals? I primer, bueno, què entenem per béns culturals? En el cas de les plantes, doncs, podríem intentar veure de quina manera les espècies exòtiques estan més o menys representades que les espècies natives. I ho podríem fer, per exemple, en un bé cultural que seria l'esbarjo, mirant, doncs, en quina mesura estan representades en les postals o en les guies d'espais naturals. Podem, o per exemple en els wikiwalks, no?, també podem veure quines espècies hi ha. A nivell estètica, doncs, podem parlar de en quina mesura els parcs naturals, els parcs urbans tenen més nombre d'espècies exòtiques que natives, o també en els vivers, si venen més espècies d'un tipus que d'un altre. Com a fonts d'inspiració, doncs, podríem mirar fotos de natura i veure quina és la representació que tenen les espècies exòtiques enfront a les espècies natives. I en quant al patrimoni cultural, doncs, podem fer ús de tots els arbres monumentals que hi hagin al país i veure en quina mesura, doncs, tenim uns o uns altres. Sofia Abad, de Portugal, ha estat pensant molt amb això i hem fet un estudi a nivell de tota la península Ibèrica i hem intentat quantificar-ho. Aquí serien casos en què l'espècie exòtica és percebuda més que l'espècie nativa, i aquí serien casos en què és menys, i el que veiem en el cas de la informació turística és que normalment tendeixen a mostrar més espècies exòtiques que espècies natives. En el cas de les rutes naturalístiques, en canvi, és al revés. O sigui, quan nosaltres anem al camp ens agrada més veure espècies natives que espècies exòtiques. En el cas de catàlegs de viveristes i parcs urbans, en canvi, hi ha també més espècies natives que exòtiques. Les fotografies no podem distingir, i en el cas dels arbres monumentals, doncs, tenim una major apreciació als arbres exòtics que als arbres natius. Això ho podem representar de manera espacialment explícita, i aquí, per exemple, veieu, doncs, en el cas dels catàlegs, doncs, sembla que aquesta zona de Lisboa, de la regió de Lisboa i del Teix, doncs, hi ha una major apreciació cap a les espècies exòtiques, mentre que això seria positiu, i mentre que aquí, aquesta Andalusia, posem per cas, que és allà on visc ara, doncs, hi ha una menor apreciació. És a dir, que podem treballar amb tot això i veure quins són els factors que determinen aquests canvis de la percepció. Val, doncs, com a missatges finals, m'agradaria dir que les plantes invasores poden causar impactes en diferents serveis ambientals, que hi ha informació, no obstant, sobre molt poques espècies. Hi ha espècies que s'han estudiat
moltes vegades i de moltes no en sabem res, que hi ha un alt grau de variabilitat i que possiblement la magnitud de l'impacte depèn més de les característiques de l'espècie que pas de l'hàbitat que envaeix, que els impactes culturals també es poden quantificar, o estem començant a fer-ho, i d'aquesta informació científica és la base per als anàlisis de risc, que això són les xerrades que segueixen. Sense aquesta informació científica de base no podem dir res dels riscos potencials de les espècies que tenim o de les espècies que poden entrar. I ja està. Moltes gràcies. Montse, una pregunta. De tots els biaixos que tu has esmentat sobre l'impacte final de les invasores, quin pes li donaries a l'escala temporal a la que estem veient els processos? Perquè a la xerrada anterior han sortit casos molt clars d'espècies invasores que acaben extingint-se, sí. Fins i tot, en alguns casos, moltíssims anys després d'aparèixer. No? Sí. I per tant, sempre estem... diguéssim, exposats al biaix de que estem mirant les coses a l'escala correcta. En aquest cas parlo més de la temporal, que tu m'has esmentat. Saber la temporal és molt difícil, però es pot utilitzar l'abundància com a temporal moltes vegades, no? I, bueno, el cas és que quasi tots aquests treballs evidentment estan esbiaixats en espècies que penses que tenen un impacte. Estem d'acord. I espècies que fa molt temps que estan en el territori. O sigui, que són abundants, que fa temps que hi són. I bueno, una cosa que també estem treballant és si hi ha alguna relació entre l'abundància de l'espècie i l'impacte. Sí, sí, sí. Sí, sí. Que, sí. Sí, tendim a fer a estudiar les més abundants, conegudes, més àmpliament distribuïdes. Totalment d'acord, sí. Montse, hola. Una mica pel que s'ha vist de la teva xerrada, tenim una certa discrepància entre grups de serveis a l'hora de determinar si l'impacte de les invasores és positiu o és negatiu. És a dir, sembla que des del punt de vista del funcionament dels ecosistemes hi ha un impacte en general negatiu, però per una altra banda tenim totes aquestes apreciacions estètiques i culturals que semblen anar cap a l'altre costat. No sé si ens podries... donar la teva opinió al respecte d'això. Nosaltres el que hem intentat ha sigut quantificar-ho. Això passa perquè, en realitat, aquestes espècies, moltes d'elles, estan introduïdes per una qüestió estètica, cultural, etc. I, per tant, estan aquí perquè les apreciem, perquè volem que hi siguin. Però, en contrapartida, després tenen, moltes d'elles, un impacte ecològic. O sigui, el que he volgut mostrar aquí és no que culturalment siguin bones o dolentes, sinó que s'aprecien com a positives. No entro jo aquí... Sí, però que la mesura de l'impacte que s'ha fet servir acaba donant aquesta divergència. És una la percepció humana de que... en context estètic, diguem, i cultural, volem que hi siguin. Sí, sí, sí. Des del punt de vista de la planificació i de la gestió, sí. És un... et planteja un dilema, especialment en zones urbanes o periurbanes, en molts casos. Clar, sí, sí. Has de intentar lligar-los i dir, bueno, encara que a la gent li agradi molt aquesta espècie, perquè és exòtica o per les flors que té, etc, etc, intentem potenciar aquesta altra que és nativa. O sigui, posa de manifest que has de fer molt d'esforç per
donar a conèixer els impactes ecològics que té l'espècie, perquè hi ha tota aquesta percepció cultural, però exòtic. Alguna altra pregunta? Jo de fet, en tinc una. Has comentat que l'impacte de les plantes sobre la biodiversitat hi havia un efecte filogenètic? I em preguntava quin tipus d'efecte, simplement que les espècies emparentades tenen impacte semblant. No puc dir-te quins grups, però sí que hi ha grups que tendeixen a causar major impacte que altres, que tenen posicions determinades que tenen... Sí. Allà, al final... Hola, Montse. En el cas d'aquesta variable, diguéssim, de valoració cultural que eren els arbres monumentals, com era de la península ibèrica, tu creus que pot haver un viatge de que algunes de les espècies que es portaven solen ser de creixement ràpid, perquè es portaven per raons forestals, perquè fossin de creixement ràpid, i potser per això surten arbres monumentals, diguéssim, clar, perquè sorprèn, no?, que hi hagi tants arbres monumentals que siguin d'espècies invasives o exòtiques, almenys. Tu creus que pot ser perquè hi havia un viatge de portar coníferes, de creixement ràpid i així, que potser per això, no?, es cataloguen com arbres monumentals i no sé si és positiu, senzillament és que perquè... No és que sigui positiu, o sigui, potser no m'he explicat bé. Això vol dir que en els catàlegs que tenim de monuments d'arbres de Catalunya, arbres monumentals de Catalunya, monumentos de árboles monumentales en Andalucía, el que sigui, si tu mires aquests llibres, hi ha un major nombre d'espècies exòtiques que natives. Vale. Perquè moltes d'aquestes espècies, a vegades, aquests arbres s'han plantat per una qüestió estètica. Sí, sí. I el que et dic, no?, que s'han triat coníferes moltes vegades de creixement ràpid, no? No sé, la sequoia, jo què sé. Vull dir, arbres que... Però també hi ha espècies tropicals, eh? Sí? Hi ha ficus... Sí, sí, hi ha espècies tropicals. D'acord, gràcies. Roures, també, però... Bé, passarem a la següent. Moltes gràcies, gràcies. Montse. La següent xerrada és de la Núria Roura Pasqual, professora i investigadora de la Universitat de Girona i el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, i es parlarà dels models d'anàlisi de risc, eines per a la gestió d'espècies exòtiques. Moltes gràcies als organitzadors de la jornada per permetre'm ser aquí. Jo fugiré una mica de parlar de les espècies exòtiques i el que parlaré més serà de les eines que tenim disponibles per avaluar el risc que tenen aquestes espècies. Vale. Tant l'estratègia de la biodiversitat per l'any 2020 de la Convenció de la Diversitat Biològica com la seva transposició a nivell europeu inclouen un objectiu que és per l'any 2020, o sigui d'aquí res, tenir identificades a totes les espècies exòtiques i les seves vies d'entrades. I d'aquelles espècies que són prioritàries, doncs, tenir una, gestionar-les aquestes. Val? I també les vies, així com les vies d'entrades per evitar futures introduccions. Tot això a nivell europeu està gestionat perquè és aquesta regulació, la 1143, que es basa sobretot en l'elaboració d'una llista d'espècies exòtiques que són de preocupació comuna per a tota la Unió. Aquesta llista d'espècies exòtiques s'ha d'elaborar, o es preveia que s'elaborés, i és així com s'està fent, en base a informació científica i també el que s'anomenen mètodes d'anàlisi de risc. En realitat, bé, no es diuen anàlisi de risc, perquè l'anàlisi de risc, com veurem a continuació, és una cosa molt més ampli, sinó que serien eines que el que fan és valorar aquest risc d'invasió. Com veieu aquí dalt de tot, la figura aquesta d'aquí dalt, doncs el que seria l'anàlisi de risc engloba quelcom més que el que és la valoració d'aquest risc. Inclou també la seva identificació, la seva gestió i la seva comunicació. Ho dic per ubicar-nos en qüestió dels termes. Jo, en la presentació aquesta, només em centraré en el que són aquestes eines de valoració del risc, tot i que a partir d'ara les anomenaré anàlisi de risc per simplificar.
Els mètodes aquests d'anàlisi de risc el que fan és avaluar la probabilitat d'introducció i expansió d'una espècie exòtica i veure quines són aquestes, quines repercussions poden tenir a nivell socioeconòmic o a nivell també biològic. Aquesta valoració del risc molt sovint va lligada amb el que és un rànquing de les espècies, et diu quines són més invasores que d'altres, però normalment no té per què ser així. Això seria aquesta priorització, el que és diferenciar-ho del que seria l'avaluació del risc. Aquests mètodes a vegades això porten implícit una priorització i a vegades no. De mètodes per avaluar el risc d'invasió de les espècies n'existeixen molts, molt diversos, i bàsicament és aquí on vam trobar útil fer una síntesi de tots aquests mètodes disponibles i intentar posar-hi una mica d'ordre. I això és l'objectiu d'aquest estudi que presentaré a continuació, que és un treball que jo no soc la primera autora, la primera autora és en Brian Lung, de la Universitat de McGill, i en el qual també van participar altres investigadors que estan presents aquí, com en Dani Sol i la Montserrat Vila. El que van fer en aquest estudi, només una mica per contextualitzar, van generar un marc conceptual. En base en aquestes etapes del procés d'invasió, que serien la introducció, l'establiment, l'abundància, la dispersió i l'impacte. Serien aquests filtres que tant la Laura com la Montserrat ja han introduït. A cadascun d'aquests filtres jo l'anomenaré component. I aquest era el nostre marc conceptual. Vam intentar inhibir tots aquests models, reduir-los, a veure quin d'aquests components analitzava. Un cop ens vam posar allò a revisar, bàsicament tot ho ha sigut a partir d'una cerca bibliogràfica, o sigui, articles indexats en revistes, potser algun se'ns ha escapat, però la majoria jo crec que hem estat capaços de capturar-los. S'han revisat més de 300 articles i el que vam veure en un primer moment és la separació dels models, de les eines aquestes, en dos grans grups, el que serien els models qualitatius, que es corresponen a qüestionaris com aquest que veiem aquí a la diapositiva, i aquells models més quantitatius, que aquest seria més un calaix de sastre on hi ha models de moltes tipologies diferents. Els models qualitatius, que eren bàsicament que són qüestionaris, bàsicament, no sé si esteu molt familiaritzats, el que fan és, són diferents preguntes que es donen a experts que han de respondre. Són normalment sobre una espècie i li pregunten, l'espècie, per exemple, està altament domesticada, sí o no? En funció de quina sigui la teva resposta, en aquestes caselles d'aquí poses el número, si és sí, tens un 0, o tens un 1, si tens no, és un 0. Així ens anar fent amb totes les preguntes. Després, els mètodes quantitatius, com us comentava, és això, és un calaix de sastre. Aquí trobem, per exemple, mètodes com aquest treball d'en Dani Sol i en Miquel Vall-Llosera, que seria un model que intenta identificar aquells trets pels quals les espècies que preveuen l'establiment d'espècies d'ocells introduïts. I només es queda aquí, amb el model i amb la identificació dels trets. També hi ha altres models, com hem vist que ja ens han presentat en Joan Pino, que, per exemple, el que fan és anar una mica més enllà i buscar una representació geogràfica de les àrees potencialment on les espècies es poden establir. Això serien els models que ha presentat la Laura a la seva presentació. O ja una mica més ja avançant en aquests models, com veieu aquí, aquest és un estudi en el qual vaig participar, que a partir d'unes dades de presència i absència de l'espècie determinàvem la seva distribució potencial i aquí al damunt hi feien un model de dispersió que assumia diferents, sota diferents escenaris, com l'espècie es anava dispersant. Això serien, això també la Laura també ho ha comentat, aquí, per tant, és el que dic, en aquests models quantitatius hi ha moltes variacions i moltes que tampoc he presentat. I analitzant aquests models, què vam veure? Vam veure que a l'hora de ser aplicats,
a l'hora de quina utilitat tenien en la gestió, doncs els que tenien una major aplicabilitat, bueno, que s'estaven, si més no, a l'actualitat aplicant, eren sobretot els qualitatius, aquests mètodes de qüestionari. El 57% dels mètodes qualitatius analitzats, en el nostre, en aquest cas 70, vam treure tot el que eren duplicacions. Tot el que, no, vull dir, quan dic que vam analitzar 70 mètodes, 70 d'aquests mètodes qualitatius, eren 70 mètodes que es distingeixen l'un de l'altre. Vull dir, si era una aplicació d'aquest mètode, la vam descartar. Doncs, en aquest cas, dels mètodes qualitatius, el 57% d'aquests mètodes havien estat aplicats directament per la gestió. Normalment és per gestió, sobretot en finalitats regulatives. Vull dir, per exemple, establir un llistat d'espècies que no es poden plantar o que no es poden introduir o que no es poden comercialitzar. Dins aquests mètodes, el que va rebre com més, que s'havia utilitzat més amplament o que s'havia utilitzat per fer aplicacions diferents, és l'Australian Wheat Risk Assessment, és aquest d'aquí sota, bueno, que està explicat en aquesta publicació, i bàsicament és dels que s'estan utilitzant molt més, i és el que us havia ensenyat anteriorment. Per tant, ja ho veieu, aquí hi ha com una certa... no? repetició dins la seva, els mètodes disponibles. En canvi, els mètodes qualitatius, aquests mètodes són mètodes que han transcendit poc a l'àmbit de gestió. Amb això no vull dir que no siguin útils, sinó que han passat poc el que és l'àmbit de la gestió. I la major part d'ells doncs, tenen una utilitat, o s'han utilitzat sobretot en un ambient més acadèmic d'universitats per entendre processos. Val? Quan ens anem a fixar el que vam fer, aquests models, es vam analitzar a la llum d'aquest marc conceptual que us he explicat anteriorment, no? D'aquestes cinc barreres, que eren el transport, l'establiment, l'abundància, la dispersió i l'impacte que poden generar. Bueno, no vull entrar en detalls en com ho vam fer, perquè és una mica complexa, però la qüestió és que el que vam veure, els models qualitatius, val, tendien a incloure forces tres o més d'aquests components. Per exemple, podien incloure transport, establiment i abundància, o transport, dispersió i impacte. Val? O sigui, dins el procés d'invasió incloïen doncs, components més diversos que no eren els mètodes quantitatius, que aquests es limitaven normalment a un d'aquests components, a l'establiment, no? O a l'establiment i la dispersió, però no, no fan una no tendeixen a englobar doncs, gaires més components. Valen? Quan ens fixem en quins eren aquests components, doncs, en el cas dels qualitatius veiem que, bueno, que el que menys s'havia inclòs era el transport, que seria la fase d'entrada de les espècies exòtiques a l'àrea envaïda, diguéssim, i el que més s'ha inclòs és l'impacte. Això no vol dir que sempre ha estat així. Inicialment, els primers models qualitatius el que tendien a incloure era establiment i abundància. Ara aquest, l'abundància ha baixat en importància i el que és els impactes i el transport han crescut. Bueno, hi ha com una evolució, no, amb aquests mètodes, com han anat canviant al llarg del temps. En canvi, en els mètodes qualitatius, el que veiem... Bueno, perdona, no ho vull explicar aquí, bueno, és la gràfica d'això que estic explicant. Sobretot, tot i tenir en compte només pocs components, normalment un, aquest que es tenia en compte era l'establiment. Vale? I per què? Doncs, bueno, és el que hem estat parlant tota l'estona, no? La major part de presentacions que heu vist que hi ha una predominància d'aquests models de distribució d'espècies, no? On s'intenta anar a esbrinar la preferència de l'hàbitat de l'espècie. I també, a l'hora de quantes espècies s'han aplicat, doncs, en el cas dels models qualitatius, el que hem vist és que aquests es tendien a aplicar a moltes espècies al mateix temps. En canvi, els models quantitatius han sigut més enfocats a una sola espècie, també per les dificultats que... o una sola espècie o un grup taxonòmic molt específic, també, evidentment, per les dificultats que tenen aquests mètodes, que a vegades requereixen informació de base molt més difícil d'aconseguir. Vale? Ja alguns detalls més... Doncs aquí torno a posar-vos el mètode, aquest qüestionari que us he ensenyat des del principi, i amb diferents colors us indico aquelles preguntes que corresponen a cadascun dels components d'aquest marc conceptual que vam crear.
Si us fixeu, el color predominant que ocupa més preguntes és el color groc, és el que agafa l'impacte. I tot i que hi apareixin tots els components que he anat mencionant, el que es veu és que en aquests mètodes qualitatius la distribució de les preguntes és desigual entre els diferents components. Això és important quan ho heu de tenir en compte d'utilitzar un d'aquests mètodes. En funció de la finalitat que perseguiu, necessitareu un mètode amb unes preguntes concretes o unes altres. Després, què passa també? Ja us he explicat que aquí l'expert va responent en aquestes qüestions i va assignant uns valors. Al final de tot, per tenir un sol valor per espècie, has de buscar una manera de combinar aquests valors. Com s'ha fet? Doncs en aquest mètode, en concret, el que feia se sumaven aquests rànquings. I aquest era el mètode que el que hem vist que s'utilitza predominantment en tots els mètodes d'aquest tipus. Clar, això té unes conseqüències que a vegades no s'ha avaluat prou quines repercussions pot tenir. Seria molt més important, per exemple, més que sumar, potser multiplicar també. Perquè clar, si la distribució de preguntes corresponent a cada component ja és desigual, doncs a l'hora de sumar estem generant unes diferències. I després altres coses. Aquests mètodes, alguns d'ells han tingut en compte la incertesa. Incertesa en un sentit molt ampli, pot ser incertesa la manera de formular-se la pregunta, incertesa amb la manca d'informació que hi pugui haver, o fins i tot incertesa amb el mateix funcionament de l'espècie. En general, aquesta incertesa s'ha tingut en compte en alguns mètodes, però en la majoria d'ells no s'ha incorporat en l'avaluació final. De manera que tenim uns valors, uns rànquings uns valors, que molts de cops no sabem quin és el grau d'incertesa associat a aquests valors. I es prenen gestions sense tenir això present. Quan ens fixem en els mètodes quantitatius, el que havia dit inicialment, sobretot es fixem en un component, aquest és l'establiment, és a dir, la probabilitat, per exemple, de que un hàbitat sigui favorable per l'espècie. Per què? Doncs això, per la disponibilitat i la facilitat d'accés dels models aquests de dispersió d'espècies, models de nínxol ecològic, tot el que la Laura, els models que la Laura ha presentat. Aquests models són els més accessibles i més fàcils d'utilitzar, entre cometes, que no vull dir que siguin simples, però són els que han tingut com una més disponibilitat i per tant són els que s'han utilitzat més. Tot i això, recentment també s'estan creant aquests models més híbrids, híbrids que es diuen, entre altres noms, que combinen aquest model, aquest tipus de model de modelatge i d'altres. Per exemple, com el primer que us he mencionat, que combina un model de dispersió, un model de disponibilitat de l'hàbitat amb un model de dispersió. I aquests models és on s'està en el camp científic avançant últimament. Aquests models, a diferència dels qualitatius, el que sí que tenen de bo és que la major part d'ells sí que inclouen la incertesa en diferents components. I que, per tant, aquesta incertesa està inclosa dins el que són els resultats finals. I com a una mica de conclusions, doncs és això, els models no són la realitat, són abstraccions d'aquesta. I per tant, ho hem de tenir molt present quan utilitzem un model o eina. Parlo de models perquè de forma genèrica, però vull dir, un model és això, un qüestionari també és un model. Doncs el que hem de tenir en compte és quan volem utilitzar una d'aquestes eines, un d'aquests models, és quin és el que s'adequa més a les nostres necessitats. N'hi ha forces de disponibles i per tant no cal tampoc rebutjar-los, sinó que simplement que els tenim a la nostra disposició. No cal quan escollim un model que inclogui tots aquests components. No insisteixo que, tot i parlar d'aquest marc conceptual, dels 5 components, no estic dient que s'han d'incloure tots. Només en funció de la pregunta que tu et facis, doncs necessitaràs un o l'altre. I després, aquí una mica la recerca, el que hauria de fer és fer, crec que per la part nostra, de cap on avançar, doncs crec que seríem aquests models quantitatius, fer-los disponibles més de manera, encara no sé com, més disponibles i amens
per la gestió i sobretot demostrar quan aquests realment poden aportar avantatges respecte als altres, no? Perquè ara sembla que ens quedem només amb els qüestionaris perquè són els únics que sabem manejar, no? I no té per què ser així. I després, l'última cosa és la incertesa existeix, però les decisions les hem de prendre. I el que hem d'intentar és que sempre incloure-la i utilitzar les millors eines i la millor informació que estigui a la disponibilitat. Això serà millor que no fer res o que prendre decisions a l'atzar. Val? I ara aquí és on s'acaba l'estudi que vam fer i aquí res, unes petites reflexions. Jo he parlat sobretot de models. Vale? Aquests models, el que s'han utilitzat, han estat per determinar quines eines abans de que arribin aquí puguin ser invasores, no? O un cop ja establertes, identificar aquelles que potser són útils de gestionar pels seus impactes que causen. Val? Però, si recordeu, tot i que ho he fet una mica molt ràpid, doncs en l'objectiu de l'estratègia de biodiversitat europea i també de la Convenció de la Diversitat Biològica, no només parlava d'espècies, també parlava de les vies d'entrada. Les vies d'entrada havien d'estar prioritzades i gestionades. I bueno, és fer una crida, no?, a que ara ens fixem molt en les espècies, però les vies, el que serien els pathways aquí o vies d'entrada, doncs, que també és un mandat que ens ve i que hauríem d'entomar, no? I ja no només això, no? Sinó, com veiem en aquest article de la Melody McGeoch, doncs que també s'han d'incloure els sites. Els sites serien l'hàbitat, no? Les parcel·les, no? Vull dir, l'entorn més immediat, no? I que és important, per tant, fer una gestió en aquests tres nivells, no només d'espècies, sinó també de vies d'entrada o de llocs d'invasió. I en aquest sentit, doncs res, veure que això no vam analitzar-ho en molt detall al nostre article, bueno, en aquesta revisió que vam fer, però cada cop més hi ha més articles o més models que destinats al que són a simular aquestes i a identificar aquestes vies d'entrada. I també models que el que ens fan, o mètodes o eines, que el que ens fan és ajudar-nos a identificar la invasió dels llocs, no? Vull dir que se centren en aquests tres components que demana l'estratègia de biodiversitat. Val? Aquest és un estudi amb el qual vaig participar, que res, vull fer una petita menció. Val? Aquí vam treballar conjuntament amb molts de gestors, val? No només érem científics, sinó que érem un equip de treball que érem científics i gestors, i el que vam fer va ser identificar tot de variables que influenciaven parcel·les a l'hora de ser gestionades. Vull dir, ja hi havia les espècies exòtiques establertes i s'havia de decidir on és que tallàvem. Era un estudi que es va fer a Ciutat de, bueno, la Cape Península, a la zona de prop de Ciutat del Cap, a la península del Cap, i, bueno, i aquí doncs, hi ha diferents variables que es tenien en compte. Si us fixeu, la identitat de les espècies, no vull entrar molt d'all, m'heu de creure, perquè no vull entrar a explicar tots aquests números i així, sinó que la identitat de les espècies estava cap al final, era un dels factors que menys els importava, evidentment, també perquè totes les espècies que es consideraven eren espècies altament invasores, però quan ells prioritzaven les seves gestions, els seus llocs a on anar a tallar o a erradicar o a controlar o el que fos, doncs no tenien en compte la identitat de les espècies. Perquè tant els era si era un pi, una acàcia, com una pseudoacàcia. Val? Totes elles les consideraven igualment d'invasores i, per tant, el que feien, això seria una priorització en base a espècies, i en canvi ells el que feien és una priorització en base a altres factors. Vale? I, bueno, i la pregunta que obro és, estem a punt per fer una gestió, no?, aquests tres nivells? A nivell del foc tenim un pla enfocat, no?, el foc sempre, vull dir, els plans d'infocat, per exemple, té uns recursos destinats a prevenció, i no només mètodes invasius, sinó també té això, models, com, no?, com el cas d'en Joan Pino que ens ha ensenyat amb l'Exocat, campanyes d'informació, de sensibilització, no?, una legislació en relació amb això, i després també té tot de recursos, no?, perquè en cas que es doni el foc, doncs actuar. Doncs, bueno, és obrir la pregunta a veure si realment aquest pla Exocat es pot començar a implementar o no. Jo crec que sí, però bueno,
I ja està. Moltes gràcies. Tenim temps per preguntes? Clar, has comparat els models quantitatius amb els qualitatius, però clar, el model qualitatiu el pots fer tan complet com vulguis, pots incorporar les espècies que vulguis, pots, no? Perquè s'hauria de basar en els avenços científics, però de vegades quan hi ha incerteses no importen tant. Tu pots formular preguntes que serveixin per computar en el número final, no? Com ho veus, això? A veure, en el fons, bueno, ja ho vam estar discutint molt això, eh? En el fons els models qualitatius i quantitatius tots venen a ser el mateix. Un model qualitatiu també el pots arribar a quantificar, no? I bueno, aquí la qüestió és, no? És tota aquesta... una cosa que no es fa prou, no? Que molts de cops s'assumeixen aquests models i s'assumeixen tal qual, no? sense valorar, no? L'efecte d'introduir una pregunta o l'altra. No? I clar, aquí caldria doncs analitzar ben bé què és aquest, vull dir, què és això. Clar, si poses 20 preguntes d'impactes i 2 d'establiment, no? Clar, per l'impacte el tindràs molt complex, no? Serà molt molt més robust que la d'establiment, que per exemple en quedarà una, no? Bueno, no sé, en realitat els pots complexificar tant com vulguis, perquè un model quantitatiu el pots arribar a fer qualitatiu, eh? Amb una mica de gràcia. Més preguntes per mi? Has començat introduint una mica els aspectes normatius a nivell internacional. Breument, eh? Tampoc ho sé sí, tant. Sí, sí, ja. També breument la resposta. A nivell estatal i de Catalunya... Bueno, sí, no l'he parlat, sí, sí. Com estem? A nivell estatal hi ha un llistat d'espècies que, bueno, això tampoc jo sé molt, la Montserrat possiblement sabrà respondre. A nivell estatal, no, hi ha el llistat d'espècies que realment bueno, no es poden utilitzar o amb algunes restriccions. Clar. Això amb els anàlisis de risc no té res. La regulació és el catàleg nacional. Sí, a veure, hi va haver-hi un grup d'experts que van estar elaborant aquí, no sé, la Montserrat possiblement tu vas estar més posada amb això. Sí, ens varen preguntar quines espècies podrien estar, per què, etc, etc. No. I a nivell europeu en podem parlar aquesta tarda. Però els anàlisis de risc són utilitzats per fer una priorització d'espècies. Sí, però clar, també, per exemple, la llista aquesta europea, no? La inclusió no d'un és en base també als anàlisis de risc. Una cosa és que científicament l'espècie causi molt impacte, tingui molt potencial d'envair, i l'altra són els diferents actors de la societat que després tenen més pes o menys i diuen ei, aquesta espècie a mi no m'importa pel tema de la biodiversitat, és que hi ha un negoci al darrere, són coses diferents. Sí, no, vull dir, en el catàleg hi ha... Quan et dediques a un grup taxonòmic ja veus, no, que hi ha algunes coses que grinyolen una mica, no, allà. Clar, jo no vaig ser en aquest grup que decidíem, no sé com han fet aquesta. Ja. No, seria ideal, que s'utilitzessin els models d'anàlisi de risc per això, perquè clar, si no és com una mica l'atzar, no? Mira, jo sé que aquesta és invasora i vinga, de fet és com això de la priorització dels llocs per anar a gestionar, no? Dius, molt bé, tinc aquests diners, vale, doncs mira, jo coneixo aquí, hi ha invasores, anem a erradicar aquí. Clar, hi ha una planificació global a nivell de país, clar, això és molt difícil, perquè tu un cop comences a erradicar o controlar el que vulguis dir-li, clar, allò és un pou sense sortida, i has d'anar incidint any darrere any, i clar, dius, a veure, quines són les nostres prioritats, no? On volem destinar els nostres diners? I per això jo crec que un pla ExoCat, no?, estaria molt bé, perquè almenys tots els recursos anirien dirigits cap a... O sigui, a veure, sempre hi pot haver desviació d'aquest pla, no? Però sí que és una qüestió de saber cap on anem,
No? I si ens equivoquem, bueno, doncs retrocedim, no passa res, però almenys saber quina direcció anem, perquè ara tot és molt a l'atzar. No? Però... M'ha agradat molt la xerrada per quedar tot el problema. Jo volia posar una mica una pregunta en relació a això que m'ha agradat molt de la discussió entre els models qualitatius, quantitatius i la incertesa. I bueno, que jo estic d'acord, molt d'acord, de fet, en que en el fons és un continu. I crec que els models qualitatius es poden fer quantitatius. De fet, els sociòlegs fa anys que treballen amb qüestionaris i molta de l'estadística potent bayesiana que ha aparegut apareix justament doncs de marcs d'aquest estil. Clar, no sé, en aquests formats que hi ha per invasores, fins a quin punt el món aquest de l'estadística dels sociòlegs ha entrat, però que es pot fer molt quantitatiu i pots quantificar incerteses en aquests models de qüestionari. I per l'altra banda, que efectivament els models més quantitatius que dèiem han d'acabar sent qualitatius. És a dir, tu has de poder acabar donant un missatge senzill en base a una inversió científica molt important, però que al final has de donar un missatge qualitatiu o d'escenari. No? I bueno, això després ho podem deixar per més endavant, però crec que és un debat interessant. També mencionar que el tema de la incertesa és clau i que és depenent d'escala i depenent de la variable que estàs intentant predir. No? I això també és interessant, és a dir, no és una cosa, un núvol d'incertesa, sinó que en funció de l'escala a la que mires les coses, la incertesa es pot reduir molt i en funció de la pregunta que t'estàs fent també es pot reduir molt. No? Identificar aquests elements són importants per la gestió. Sí, bueno, no, totalment d'acord. Era un comentari a estendre una mica. No, jo crec que, per exemple, en els models, de fet, a veure, vam separar així perquè vam fer un workshop i va haver-hi com una tensió entre els més quantitatius i els més qualitatius. No? I vam dir, bueno, anem a deixar-ho, però el marc conceptual el vam fer per tots igual. Bueno, no cal seguir aquest marc conceptual, ens va servir a nosaltres per fer això, però no cal... Vale. Molt bé. Moltes gràcies, Núria. Gràcies. Passem a la següent xerrada, que és l'Emili García Bertou, investigador i professor de la Universitat de Girona, que es parlarà dels impactes i gestió de les invasions a les aigües continentals. Molt bé, bon dia. Sí, us parlaré del cas particular de les aigües continentals, donaré una panoràmica general de quins impactes tenim i com podem gestionar, doncs, el problema de les espècies invasores a les aigües continentals. Jo treballo en ecologia de peixos continentals, bàsicament tota la meva carrera, tant amb espècies natives com també introduïdes, de manera que m'interessa especialment l'ecologia aplicada i un dels problemes que tenim és aquest de les espècies invasores. Aleshores, intentaré convèncer doncs, que les aigües continentals són molt importants en la qüestió de biologia d'invasions, us donaré alguns exemples d'impactes, parlaré una mica de l'alteració hidrològica que els darrers anys doncs, hem estat estudiant una mica i després doncs, de com podem millorar la gestió i la recerca al mateix temps, que la idea doncs, és que de fet doncs, podrien estar més lligades. Aleshores, perquè les aigües continentals són molt importants en la biologia d'invasions, no? La idea típica, que de fet moltes presentacions comencen igual, doncs és que les aigües continentals dins del planeta són una part molt petita, no? Bàsicament el planeta és oceà i tenim doncs, molts ecosistemes terrestres i les aigües continentals, els rius, llacs, doncs, són una part molt petita del planeta, però són molt importants per la biodiversitat. De fet, tenim doncs, el 10% de les espècies animals es calcula que estan relacionades amb els hàbitats d'aigües dolces, el 6% de les espècies descrites són d'aigües continentals, o si mireu els peixos, no? Si compareu els peixos marins amb els peixos d'aigües continentals, quasi el nombre d'espècies és molt semblant, i és molt semblant perquè els rius o les conques hidrogràfiques són com illes biogeogràfiques que han estimulat l'especiació, no? I la biodiversitat, i per tant són molt importants per la biodiversitat i la conservació. I un bon exemple són els peixos, no? Ibèrics. No? A la península doncs, és més aviat un clima amb poca aigua, no? I l'aigua és un problema, doncs, un recurs escàs, i en canvi tenim molts endemismes. Tenim més de 40 espècies endèmiques només de la península, només considerant els peixos continentals, bàsicament ciprínids, barbs, bagres, bogues, però també alguns altres.
i espècies que només es troben en unes poques conques, en general, doncs espècies que es troben en algunes de les conques, grans conques ibèriques, i que en bona part estan en decliu. De manera que conservar aquest patrimoni doncs és molt important. I els peixos doncs, estan especialment amenaçats, com que els rius, doncs, com que l'aigua és molt important pels humans, doncs les aigües continentals tenen moltes pressions i els peixos doncs, sofreixen d'aquestes pressions. Es calcula doncs, fins i tot a Europa, doncs, el 37% de les espècies de peixos europeus estan amenaçades i més del 50% dels peixos de les conques mediterrànies doncs, estan amenaçades. I una de les causes doncs, és en part les invasions biològiques, les espècies invasores. N'hi ha moltes altres, hi ha els embassaments, no? L'extracció d'aigües, la contaminació, ja, de fet són diverses pressions i segurament interactuen, però una de les pressions és aquesta de les espècies invasores. Quines espècies tenim? No? Una panoràmica general a la península, doncs, amb una revisió que ja està una mica antiquada i estem actualitzant, doncs, tenim a la península més de 25 espècies de peixos continentals introduïdes i establertes, o naturalitzades. Espècies que ja se'n reprodueixen, estan ben establertes i algunes s'escampen i es dispersen per la península. Algunes de les més invasores, no? Ara tenim el burn, el silur, però en tenim moltes altres, de les gambúcies, el black bass, el rutilus, tenim moltes espècies d'Europa, que de fet pels Pirineus doncs, no són espècies natives de la península, moltes espècies molt abundants a Europa, com la madrilleta vera, el rutilus, o l'alburn, o la carpa, doncs no són espècies, són espècies europees, però no autòctones de la península. I també en tenim algunes altres molt conegudes per tots vosaltres i amb molt d'impacte, no? Com el bisó americà, o la tortuga frida, algun amfibi. També tenim molts invertebrats, alguns dels quals doncs, donen molts de mals de caps als gestors, no? Molt d'impacte, no? Musclo zebrat, no? La corbícula, que també és molt invasora i amb impacte, o altres de menys, els crancs de riu, no? El cranc de riu americà, doncs, tenim moltes espècies molt invasores, molt abundants, amb molt d'impacte en les aigües ibèriques. I però tenim moltes altres, tenim molta diversitat d'espècies invasores, tenim més de 30 espècies d'invertebrats establerts, sobretot crustacis, però també mol·luscs, o fins i tot alguna artèmia americana que es feia servir o que es fa servir en piscicultura. Tenim paràsits també, molts paràsits sobretot introduïts en peixos, el nou dels paràsits doncs, es coneix molt menys que els invertebrats o que els peixos, sabem poc de la taxonomia o de la biografia o dels efectes, però doncs pensem que ja tenim com a mínim 11 espècies, segurament més, algunes de les quals doncs, tenen bastant d'impacte, en l'anguila, per exemple, però en moltes altres. I tot això és un món que, com ja s'ha dit en gerades prèvies, doncs, hi ha el món dels patògens i els paràsits, que de fet és segurament molt important, tenen molts efectes i en general els coneixem molt pocs. I això és doncs, la revisió que vam fer fa uns 10 anys, però n'han anat arribant. I, doncs, teniu, ara tenim el cargol poma, el delta l'Ebre, que estan veient l'Ebre i que dona molts mal de caps, els arrossats, però també en l'Ebre, i pot tenir un impacte molt considerable en els ecosistemes naturals. Tenim el Orconictis limosus, que és una de les espècies que està incloses en el catàleg aquest que has mencionat la Núria Roure de les espècies invasores de preocupació europea, doncs aquest el tenim, doncs va arribar a Lluís Benejant, que està per aquí a la sala, doncs el va detectar a l'embassament de Boadella, que és un punt d'introducció, com que està molt a prop de França, doncs allà hi arriben moltes espècies, de manera que tenim aquesta espècie, en principi no sé si ha desaparegut, però en principi semblava ben establerta a Boadella, i no sé si s'ha escampat per altres llocs, però que és una espècie que està en la llista d'espècies de preocupació europea, que en teoria ara no es pot transportar, ni tenir, ni moure, ni vendre, i que la tenim aquí establerta i que potser haurem de fer coses per gestionar-la segons la regulació. I en general, doncs, si mirem a escala més global, doncs, els peixos, doncs, segurament, doncs, el que podem dir és que en sistemes més mediterranis, per exemple, sistemes més temperats, doncs és on tenim més nombre d'espècies introduïdes, segurament els tròpics doncs encara relativament potser no n'hi ha tantes, i en sistemes més freds
com que els peixos són poicloterms, influeix molt la temperatura i en tenim menys d'establertes. De percentatges, doncs així, en percentatges, per exemple, a la península, la majoria de conques tenen més peixos introduïts que establerts. El percentatge d'espècies introduïdes, que en plantes, per exemple, no sol ser tan alt perquè doncs, hi ha moltes espècies natives, en peixos, com que no tenim tantes espècies natives, tenim moltes conques, el percentatge és superior al 50% d'espècies introduïdes, cosa que no passa en molts llocs, però que passa en alguns altres. En alguns llocs, si hi ha aquests sistemes temperats, doncs segurament hi ha més espècies introduïdes. I tenim això que el que s'anomena la homogenització biòtica, el que estem fent és introduint, el que també s'ha dit en una xerrada, tenim uns pocs guanyadors i molts perdedors, estem introduint unes poques espècies cosmopolites, molt lligades als humans, a tot el planeta, i estem reduint la diversitat, sobretot espacial. Estem fent homogenització biòtica, estem introduint unes poques espècies sense interès de conservació a tot arreu del planeta i desapareixen moltes espècies, desapareixen algunes espècies endèmiques, sobretot a illes o a llacs, per exemple. I quins impactes tenen, no? I quines conseqüències tenen? La Montse Vilà us ha explicat molt bé exemples, sobretot de plantes, amb peixos, doncs, igual que passa amb plantes, doncs, la majoria d'espècies no coneixem bé els impactes. Hem estudiat els impactes de molt poques espècies i, en general, les conseqüències d'aquestes espècies introduïdes no les coneixem bé. Per exemple, això és un treball recent que vam fer mostrejant a l'Ebre, a l'eix principal de l'Ebre, on hi ha moltes espècies introduïdes. Doncs, alguns punts, pots pescar diversos centenars de peixos i només ens van sortir, per exemple, en aquest punt, més amunt de Saragossa, només van sortir tres espècies introduïdes. El 100% dels individus capturats eren introduïts. L'alburn, la carpa i el silur, que són segurament les espècies més abundants en l'eix principal de l'Ebre. I si em pregunteu els impactes, doncs hi ha pocs, es coneix poc els impactes d'aquestes espècies. L'alburn, hi ha evidència que pot hibridar amb alguna espècie endèmica de ciprínid. La carpa s'ha estudiat molt els impactes, però no a la península, sinó en general, sobretot a altres llocs. I el silur, doncs, sí que vam contribuir a estudiar una mica els impactes, però en general l'idea és que segurament tenen efectes i en molts casos impactes, però en general doncs, moltes d'aquestes espècies, algunes de les quals són introduïdes, doncs, no coneixem bé els impactes. El silur és una espècie que vam estudiar fa uns anys, no? El silur és una espècie que es diu pontocàspica, nativa de la zona del Danubi, al Mar Negre, i que doncs, sembla que s'alimenta molt de peixos, bàsicament, quan n'hi ha, després segurament canvia una mica la xarxa tròfica i consumeix cranc de riu, bàsicament, si n'hi ha, doncs menja peixos i cranc de riu, segurament té un impacte important en els peixos, fins i tot pot consumir, doncs, alguns ocells, o mamífers, també està descrit, nosaltres vam trobar en peixos d'embassaments de l'Ebre doncs, polles d'aigua, dins d'estómacs, restes de polles d'aigua dins d'estómacs de silur, amb un doctorant, això va liderar en Quim Carol, que va fer la tesi a Girona. Tots heu vist en el YouTube aquests vídeos doncs, del silur que menja coloms, també, però si menja coloms segurament menja altres aus aquàtiques, que són importants de la conservació. Aquests vídeos van aparèixer després de que vam a publicar aquest treball, on dèiem que bueno, semblava que hi havia una relació entre l'invasió del silur i l'abundància d'ocells aquàtics. Aquí doncs, hi ha una certa variabilitat i els resultats no són molt clars, però sembla que pot afectar els ocells aquàtics. Una altra espècie que hem estudiat bastant és la gambúcia. No? La gambúcia doncs, és una espècie que està descrit que té molts impactes ecosistèmics, en peixos, en amfibis, Amèrica del Nord, Austràlia, està molt descrit. I també doncs, és segurament de les peixos que més estudiats a la península. Hi ha diversos treballs que mostren que la gambúcia, que és una espècie nord-americana, un posílid, que és relativament agressiu, de manera que pot afectar, sembla, els ciprinodòntics endèmics, que en tenim tres i estan en perill d'extinció, ja sigui per depredació en els juvenils o en els ous i per competència, sembla que la gambúcia desplaçaria en alguns llocs, desplaçaria els endèmics, ciprinodòntids endèmics, com el fartet.
Cada cop tenim més informació també sobre els efectes de salmònids, per exemple, introduïts. Hi ha un projecte live a l'Himno Pirineus, que hi ha l'Àlex Miró per aquí a la sala, que també estudien l'impacte dels salmònids i dels foxinos en llacs del Pirineu, no? I sabem que introduir truites, per exemple, o altres espècies, els salmònids fontinalis, altres salmònids en llacs del Pirineu o llacs de muntanya, doncs afecta, sembla que afecta els amfibis, i cada cop hi ha més informació d'això. El cranc de riu també sabem que afecta els amfibis, té efectes en els macròfits, en ecosistèmics, de manera que cada cop tenim més informació dels impactes de totes aquestes espècies. Aleshores, una qüestió que estem investigant una mica els darrers anys és com afecta l'alteració hidrològica o com interactua l'alteració hidrològica, que també és molt important en les aigües continentals, amb les espècies invasores, no? I una idea, no?, és això de que podem tenir diversos models possibles. Potser les espècies invasores, doncs, potser són realment la causa del declivi de les espècies natives, o bé, doncs, com passa també sovint amb plantes, per exemple, doncs, potser és fruit de la pertorbació, no? En Joan Pino ha mostrat que en llocs més pertorbats, doncs, el que passa és que potser declivi, baixa l'abundància de les natives i augmenta les espècies exòtiques, i no són tan causa directa, i pot ser que siguin les dues coses, que segurament és el més probable, o que interaccionin. Aleshores, l'alteració hidrològica és una mica aquesta idea, no? Per què estan disminuint molt les espècies natives i augmentant les exòtiques? És perquè hem construït tot ple d'embassaments que han canviat completament els nostres rius, i això, sabem que això, per altres treballs, doncs nosaltres hem mostrat que l'alteració hidrològica, extreure l'aigua, lògicament afecta les espècies natives, encara que no hi hagi espècies invasores, i potser, doncs, a la causa no sabem quina part és alteració hidrològica i quina part és espècies invasores en el declivi de les espècies natives. Això és una de les coses que intentem estudiar els darrers anys. Aleshores, a la península tenim una borrada d'embassaments, tenim més de 1.000 embassaments, embassaments enormes, perquè doncs, tenim molta agricultura, no? I això, doncs, els embassaments, sabem que en els embassaments molt sovint hi ha moltes més espècies invasores, perquè de fet moltes de les espècies, doncs, que s'introdueixen, doncs, s'introdueixen en els embassaments o comencen pels embassaments i són més típiques d'embassaments o llacs. I els embassaments, de fet, ho canvien tot, no? És un impacte brutal, no? Que canvia completament, doncs, des de la sedimentació, el règim hídric, els cabals que circulen a baix, i no només la quantitat, sinó l'estacionalitat i els ritmes del que s'anomena el cabal natural, el règim natural dels cabals, del riu. Canvien també els règims tèrmics, la química, canvien, són una barrera molt important per la dispersió, de manera que els embassaments o l'alteració hidrològica en general tenen uns impactes molt importants en els rius, i no sabem quina part del declivi de les espècies natives, doncs, es deu a aquests embassaments i quina part de les espècies invasores, no? Les espècies invasores, de fet, són molt típiques, són el que s'anomenen limnofíliques en general, si penseu en la carpa, el black bass, la gambúcia, que tenim introduïts per aquí, o la truita arquiris, doncs, són espècies del que s'anomena limnofíliques, no són espècies que els agradi molt cabals forts, de manera que segurament estan beneficiades per l'alteració hidrològica. No, i són espècies, doncs, més típiques de llacs i embassaments o bé de rius més o menys alterats en quant a cabal. Aleshores, nosaltres hem estudiat això amb models de distribució d'espècies una mica, no? Doncs, per exemple, en gambúcia o en perca americana, doncs, hem intentat a nivell de la península, doncs, descriure, estudiar la presència i absència. Aquí teniu en vermell la presència i absència, i en gris, doncs, l'absència d'aquestes dues espècies, a partir de les dades disponibles, i hem intentat establir models de distribució d'espècies, no? I quan fas models de distribució d'espècies, que aquí en tenim molts de diferents, amb diferents predictors, doncs, clar, per exemple, per la gambúcia, doncs, clar, la gambúcia és una espècie d'aigües càlides, no? Que no la trobaràs a alta muntanya, de manera que el que més important és l'elevació, l'altitud, no, la temperatura també, la gambúcia és molt més abundant a la zona costanera, no la trobaràs al Pirineu. Però també un factor que sembla explicar la presència o la prevalència de gambúcia és el nombre d'embassaments, aigües amunt del riu,
De manera que el que vam fer és tastar, cosa que no es fa gaire, no?, amb el model de distribució d'espècies, i vam posar una mica l'alteració hidrològica com a possible predictor. I quan el poses, doncs sí que explica una part important de la variació. Una part de el tercer predictor, el quart, segons els models, de la presència de gambúcia, doncs seria la presència d'embassaments aigües amunt del punt del riu. Això és una mica el que teniu aquí representat, no? Doncs on és present la gambúcia, sobretot a la zona costanera, no?, de poca altitud, amb aigües càlides, més al sud és més present que al nord, que fa més fred, però si mires, doncs, això, els rius, els grans rius ibèrics amb molts embassaments, doncs allà hi ha molta gambúcia, segurament perquè tenen un cabal, doncs, relativament alterat o molt alterat. I el mateix, més o menys, s'observa amb el blat baix. De manera que això és una mica el que volem estudiar en els primers anys, i hem estat estudiant en part, no?, doncs, veure una mica, doncs, com la construcció d'embassaments altera una mica els peixos que tenim, no?, i quin és l'efecte real d'alteració hidrològica, si realment beneficien les espècies invasores i perjudiquen les natives, no? Si sabem que per als Estats Units hi ha molt bons treballs que mostren que els embassaments canvien molt la composició d'espècies, les espècies dominants en els rius, doncs això és una mica el que volem fer. Aquí tenim un projecte biodiversa que ha començat aquest any, doncs, que intenta, doncs, fer servir l'Ebre com a cas d'estudi, doncs, intentar veure el percentatge d'espècies introduïdes o la distribució de totes les espècies, doncs, quina part s'explica per l'alteració hidrològica, i aquest projecte en concret també vol mirar la connectivitat. No? La connectivitat també és un altre problema, que ara té una doble lectura amb les espècies invasores. No? Sempre hem pensat que la connectivitat és una cosa bona, però ara, doncs, no necessàriament, no?, amb les espècies invasores podem tenir casos especials en què no, la connectivitat no sigui bona. No? Si tenim un tram de capçalera, no?, doncs, pot ser que a dalt tinguis espècies natives i les espècies invasores estiguin separades per una barrera. I això, doncs, està estudiat als Estats Units, hi ha casos d'aquests, de salmònids o d'espècies que estan envaïnt aigües amunt. Ens podem plantejar amb el canvi climàtic, doncs, segurament algunes espècies, moltes de les espècies introduïdes són termòfiles, no envaeixen simplement perquè l'aigua és freda i no poden envair encara aigües amunt, però potser en el futur podran. De manera que ens podem plantejar si les barreres, en alguns casos, doncs, poden ajudar a conservar algunes espècies, en casos extrems. Sí, i aleshores, com podem millorar la gestió? Doncs hi ha moltes coses, no?, que podem millorar, no?, i ja s'estan millorant, no?, i la meva idea, doncs, és que, de fet, podríem col·laborar molt més a la gestió de la recerca, no?, a mi sempre m'ha interessat la recerca aplicada, no?, perquè penso que pot donar informació útils, però els gestors, també penso que això, que podria haver molta més interacció entre gestors i investigadors. En general, els gestors, doncs, es preocupen, no com tots, ens preocupem del problema quan el tenim, de manera que molts dels recursos van a control. No? Si mireu, doncs, el múscul zebrat, doncs, es dediquen milions d'euros, no?, per controlar, per intentar evitar que s'escampi a nous llocs, no?, amb el jacint d'aigua igual, veieu dues espècies invasores d'aigües continentals, que l'administració ja ha dedicat milions d'euros, milions d'euros només a controlar. Quan parlem de controlar, no és erradicar, no eliminen l'espècie, sinó que simplement redueixen l'abundància, perquè és un problema, perquè causa, doncs, danys a serveis ecosistèmics, per exemple, de manera que interessa a l'administració i a la societat li interessa controlar aquesta espècie. No, s'hauria de prioritzar, hi ha moltes coses, no? La idea és que podem intervenir en molts llocs de la fase, no? La Nuri Rouros ha explicat l'anàlisi de risc, que és una molt bona eina, no?, per prioritzar quines espècies s'ha d'evitar introduir, però hi ha moltes coses, no?, que podem participar. Per exemple, doncs, el Catàleg Nacional d'Espècies Invasores, no?, doncs, és una bona eina, en teoria, per poder evitar noves introduccions, no?, o espècies, doncs, que encara no estan establertes a la península, que s'estableixin, o que ja estan establertes, doncs, que s'escampin encara més o que introdueixin noves conques. Per exemple, en rius, no?, moltes espècies, doncs, de peixos, per exemple, no poden anar d'una conca a l'altra. No? Els peixos no volen, a vegades van en cotxe, però en principi, doncs, si no són migradors, doncs, no poden anar
d'una conca a l'altra, de manera que prohibir el seu transport o la seva tinença doncs, pot ser molt útil. I un altre exemple, de fet, doncs, una mica posterior, és aquesta llista que esmentava la Nuri Roure, no? A la llista hi ha una regulació, que a la pàgina web doncs, de la Unió Europea doncs, hi ha molta informació, doncs, hi ha una llista d'espècies invasores exòtiques, de preocupació comunitària, no? De les quals ja inclou moltes espècies d'aigües continentals. Si mireu moltes d'aquestes espècies, algunes ja les tenim, però altres no. De manera que moltes són d'aigües continentals. I ara totes aquestes espècies, segons la regulació europea, ja està prohibit, igual que per la legislació espanyola, està prohibit tenir-les, transportar-les, comerciar amb elles, a menys que tinguis un permís específic. De manera que tenim una eina que en principi ha de servir per... que penso que és en la bona direcció, que pot servir per gestionar. Una altra idea que em sembla interessant és que molt sovint doncs, hi ha un desfàs, no? Una discordància entre el que investiguem i el que necessita la societat. No? Molt sovint doncs, els biòlegs, per exemple, doncs, ens interessa molt la biologia, ens centrem molt en aspectes de biologia o d'ecologia, dels impactes, una mica, i en canvi doncs, abandonem una mica moltes altres coses que pot ser pels gestors, doncs, les tècniques de gestió en si, per exemple, el risk assessment o moltes altres coses que els gestors necessiten i que també s'haurien d'investigar més. Potser el sistema acadèmic contribueix una mica a això, però m'ho salto. I l'altra idea és una mica avaluar, no? Per acabar, doncs, el que em sembla molt important en general és avaluar el que fem, per exemple, les tasques de gestió, ja sé que els programes, els projectes LIFE, per exemple, no permeten gaire fer recerca, no? Però el que trobo a faltar sovint, no? I és el que s'explica aquí, per exemple, que és avaluar les coses, no? Perquè fem una campanya d'educació vol dir que la campanya d'educació funcioni, o no perquè fem un projecte de control vol dir que funcioni el projecte de control. Avaluar doncs, és molt important i aquí és una mica on es... científics podem ajudar una mica. I això són una mica les conclusions a les que he intentat transmetre, no? Que les aigües continentals són molt importants per a les invasions, que tenim molts impactes però que molts encara no el coneixem bé, que hi ha una interacció clara amb l'alteració hidrològica i que podem millorar les coses que fem de gestió. Gràcies per la vostra atenció. Emili, una pregunta. Com tu has explicat, els teus ecosistemes han estat molt castigats, sobretot a les nostres contrades, no? Pel fet de que necessitem els recursos hídrics i hem alterat de manera brutal aquests ecosistemes. Però també hi han hagut els darrers 40 anys polítiques ambientals que han sigut parcialment han compensat tots aquests impactes, no? Suposo que la qualitat de l'aigua, soc molt ignorant, no? Ha millorat. Aleshores, aquestes, com els sistemes aquàtics responen molt ràpidament, també en el sentit positiu, vosaltres heu observat canvis, és a dir, recuperacions d'espècies, diguéssim, natives, que tothom està interessat a conservar, o canvis en la relació entre les exòtiques i les natives, una vegada s'ha recuperat sí, parcialment aquesta qualitat, no, l'hàbitat? La qualitat de l'aigua, no, sí que és veritat que s'ha millorat, ha millorat la química, diguem-ne, la qualitat d'aigua, no? L'ACA, per exemple, va fer moltes depuradores, no? I sí que s'observa que ha millorat la qualitat química de l'aigua i moltes de les espècies invasores són molt tolerants a la contaminació, de manera que si hi ha un lloc molt contaminat, típicament doncs, hi ha gambúsia, carpa i poca cosa més, no? O sigui, la contaminació és una altra de les pressions que segurament influeix en l'èxit de les espècies invasores. Però els peixos no sé si han millorat molt, els peixos natius. No? Potser hi ha molts impactes encara, no? Per exemple, en els cabals, no? Amb les barreres, no? De manera que la situació dels peixos en molts casos és que van en declivi en general. Les espècies natives estan disminuint tant en la prevalència, en la distribució, com en l'abundància. De manera que diria que això que no... Potser les espècies invasores, no? En alguns casos, bueno, algunes són tolerants també, vull dir, hi ha el Phoxinus, per exemple, que en rius del Pirineu, que és abundant, no? Hi ha moltes espècies que poden, invasores que poden viure, evidentment viuen també en zones amb bona qualitat d'aigua, però diria això, potser les espècies natives van en declivi encara, i en part per altres coses.
més aviat diria la quantitat d'aigua és més un problema més que la qualitat d'aigua i el règim, que sigui el règim natural hídric. Alguna altra pregunta? Allà baix. Hola, Emili. Quan les espècies ja hi són, jo penso que l'escenari canvia i potser hauríem de donar-los la presumpció d'innocència d'alguns dels càrrecs que se'ls imputen amb els impactes. Em refereixo que, no sé, has dit un exemple molt, molt il·lustratiu, que és el de Saragossa, més amunt que el 100% de les espècies que viu capturat eren exòtiques. Em plantejo què podria passar si allà hi visqués llúdriga, per exemple, no? O en el cas del que alguns trams de riu retiressis el cranc americà quan ara molts carnívors o ocells basen part de la seva dieta amb el cranc americà. Vull dir, només és una reflexió, no sé si és una pregunta, que quan parlem d'impacte sempre tenim el prejudici d'atribuir-li el caràcter negatiu. I potser abans que m'he quedat amb la pregunta per fer amb la Núria, quan parlàvem dels models, hi hauria un atenuant, que seria el fet de el que suposaria retirar o sigui, l'impacte que tindria retirar de cop l'espècie exòtica o les espècies exòtiques del nou escenari, que en alguna manera ja ho ha apuntat també Joan Pino, l'impacte que produiria l'erradicació de l'espècie exòtica. Sí, no, clar, la qüestió és aquesta, que el que hem de fer és prioritzar i estudiar què estudiem, no? Mirar què gestionem. No? Per exemple, clar, si tens una espècie que està molt, té una àmplia distribució a l'Ebre, que és molt, molt abundant, que controlar el burn o a l'Ebre doncs és inviable i no serveix de massa res. No? El que has de fer, sobretot, és evitar que s'introdueixi, per exemple, noves conques, no? O evitar que arribi a altres llocs o que arribin noves espècies. No? L'erradicació, per exemple, pot servir en un lloc nou, no? Si acaba d'arribar una espècie en una nova conca, una espècie que no està àmpliament distribuïda, no? Doncs allà sí que interessa intentar erradicar-la. No? Aquesta és una mica la idea, no? Que hem de prioritzar què fem, avaluar els costos i beneficis. A vegades controlar una espècie o fins i tot erradicar-la pot tenir efectes indirectes i que perjudiqui els efectes les espècies, alguna espècie nativa d'interès de conservació. O sigui que s'ha de ser prudent, no? I sobretot valorar bé què estudiem. No? I una espècie, clar, si està molt escampada, molt establerta, doncs en aquella conca poc i poca cosa hi pots fer de moment. Potser amb la biotecnologia del futur es podran fer altres coses, però de moment no ho pots fer. Però el que sí que pots fer és això, evitar que arribin noves introduccions, evitar que peixos s'introdueixin a noves conques on encara no són presents, o si t'introdueixen una espècie nova de salmònid en un estany del Pirineu, doncs allà potser el pots erradicar. No? Aquesta és una mica la idea. I s'hauria de valorar molt més en què dediquem la gestió. No? A vegades dediquem la fem gestió sobretot de control, no? S'ha tingut molt a fer molt de control, que potser no té molt de sentit en molts casos. Molt bé, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Emili. La darrera xerrada d'aquest matí és de la doctora Emma Cebrián, professora i investigadora de la Universitat de Girona i del Centre d'Estudis Avançats de Blanes, i ens parlarà de les invasions marines a Catalunya, impactes actuals i futurs. Gràcies. Gràcies per convidar-me i sobretot gràcies a tots els assistents per aguantar aquesta marató d'invasores. Bé, jo us parlaré de les invasions marines a Catalunya, impactes actuals i futurs. He de dir que aquest títol el vaig triar fa un parell de mesos quan em van convidar i xerrant amb l'Emili, veure com ho titularem, no? I impactes actuals i futurs. He de dir que fent la presentació, preparant-la, m'he arrepentit. Ja veureu per què. Val? Bé, a Catalunya no podem parlar de les invasions i aïllar-ho del seu context. Catalunya està al Mediterrani, i el Mediterrani és un dels llocs, el mar Mediterrani, més
propensos a les invasions. Per què? Perquè els vectors d'introducció, no, que ja n'hem parlat, són molt forts. En tenim molts. Tenim des del canal de Suez, que és molt important, aqüicultura, molt transport marítim, i no és actual, sinó des de fa molts anys, d'acord? I no pararà. Per altra banda, tot i ser un mar relativament petit, hi ha una gran variabilitat ambiental. Per tant, és fàcil, o és probable, que moltes espècies que t'arribin trobin unes condicions que li puguin ser bones. Per tant, en el mar Mediterrani tenim gran quantitat d'espècies introduïdes i també moltes d'elles són invasores, i de molts grups diferents. Tenim des de tenòfors, no sé si ho coneixeu, però són coses molt petites del plàncton, quasi bé no es veuen, ni piquen, no fan por. Val? Ara bé, al mar Caspi van acabar amb tota la pescaria de l'anxoveta. Per què? Perquè s'alimenten de larves de les anxovetes. I al cap de 2 anys o 3 d'invasió no quedava, van col·lapsar totalment la pescaria. Tenim també peixets que t'arriben del mar, del canal de Suez, val? Que dius, bueno, peixets ja no tampoc. Bueno, són herbívors i acaben deixant un paisatge que sembla la lluna quan t'hi tires. Sobretot a les zones de Grècia, Turquia, el més pròxim al canal de Suez. Val? No cal explicar-vos quin impacte a nivell ecosistèmic pot tenir només amb aquesta imatge. Bé, però què tenim més en aquesta zona nostra, no? En el Mediterrani noroccidental? Bàsicament tenim alguetes, la Caulerpa cilindracea, la Lophocladia lallemandi i la Womesleyella cetacea. Clar, podem pensar, bueno, algues, com a mínim no són meduses gegants que em piquin, ni són peixos carnívors que mosseguin. Bueno, tenen impactes a nivell ecosistèmic molt forts. Coneixeu, jo crec que la majoria de vosaltres coneixeu la Posidònia oceànica, o almenys us sona. No cal que us expliqui a nivell quins serveis ecosistemàtics té, però aquestes algues poden acabar matant, perquè fan com unes catifes molt, molt gruixudes i acaben, no permeten l'intercanvi d'aigua, el pas de la llum, etc. I acaben, sobretot, començant pels marges de les praderes, amb les praderes de Posidònia. Val? De la mateixa manera, altres algues, per exemple la Womesleyella cetacea, afecten bàsicament el coralligen. No sé si us sona el coralligen, però dintre del que és els hàbitats costaners, és un altre d'aquests hàbitats, interès comunitari, amb gran biodiversitat, de creixement molt, molt lent, etc. La Womesleyella fa anellar unes catifes que, per exemple, els invertebrats que hi viuen, les esponges, gorgònies, etc., acaben... primer tenen una baixada en reproducció, però després baixa la fitness fins que acaben morint. La mateixa cosa ens passa amb les algues formadores d'aquest hàbitat. Són algues que creixen menys d'un mil·límetre l'any. Formen estructures que està mesurat, no? Està quantificat, que tenen milers d'anys. La invasió per aquestes algues fa que la mortalitat sigui molt elevada. D'acord? Vull dir que, ni que siguin algues, tenen un impacte molt gran. Bé, aquí a Catalunya què tenim? No? Aquí a Catalunya, des de fa relativament pocs anys, però ja fa més de 10 anys, l'Agència Catalana de l'Aigua va dir, bueno, quin és l'estat que tenim aquí a Catalunya. Aleshores es van triar, tota una sèrie d'estacions, transsectes fixes, on es mirava quines espècies introduïdes teníem, etc. Bé, es van fer tota una sèrie de transsectes a Girona. Si n'hi ha més a Girona, no és per qüestions... És perquè hi ha molts més hàbitats rocosos i moltes d'aquestes espècies t'arriben en hàbitats rocosos. Val? Després de fer aquest esforç, es van veure que hi havia un gran nombre d'espècies introduïdes, de molts grups diferents. Val? Si diguéssim, on és el màxim nombre, densitat d'introducció d'espècies, on creieu que diríem? Bàsicament a la zona de Barcelona. Val? Al port de Barcelona hi podem trobar de tot. Val? Ara bé, després van voler mesurar l'impacte. No només dius, bueno, quines espècies introduïdes tenim, anem a veure, fem una mesura de quin impacte poden tenir. Val? I llavors es va fer servir un índex que havia creat Olenin,
el 2006 per Mar Bàltic, on, a part del número d'espècies invasores, doncs té en compte la distribució geogràfica que poden ocupar i també té en compte l'efecte, l'impacte que poden tenir i es mira a nivell d'espècies, poblacions i hàbitat. Un cop fet això, va sortir aquest mapa. Val? Com veieu, Catalunya ens ho podem mirar, blau vol dir que no hi ha impacte. Val? Dius, home, doncs hi ha bastant blau, eh? No està molt tan mal. I mireu una de les zones on surt blau, a Barcelona. Curiós, eh? I un surt groc, aquí al Garraf, en una zona on es volia fer una reserva marina. Per què? Perquè hi ha una gran abundància d'una de les espècies que és més invasora, eh? I ocupa hàbitats bastant fràgils. Llavors aquí, quan hem contextualitzat tot, no només el número d'espècies, sinó la distribució i l'efecte que té sobre les comunitats natives, on ens surt un impacte bastant elevat, és a fora de les àrees metropolitanes. D'acord? Aquí és on hagués hagut d'acabar la xerrada i dir l'impacte actual de les espècies invasores marines. Val? Però bueno, estava optimista i vaig dir i futurs. Llavors, futurs, doncs és complicat de dir, val? Perquè hi ha moltes variables que poden anar canviant. Una de les variables que ens preocupa molt, el rate d'introduccions no baixarà, malauradament. Jo crec que tots els que han parlat abans han identificat que és un dels problemes forts. Val? Però després tenim un altre problema que seria, per exemple, el canvi climàtic. El canvi climàtic s'ha dit, bueno, això serà inevitable en els pròxims anys. Quin impacte podria tenir en el que són les espècies, en el que són les invasions? No? Està clar que pot haver-hi un efecte sinèrgic, eh? I de fet ho hem vist per diferents hàbitats. Un altre cop torno a Coraligen, ja us l'he introduït, però Coraligen té, això està caracteritzat per corall, gorgònies, espècies de vida molt llarga. Llavors, quan per exemple han patit un event de mortalitat massiva per un estiu molt càlid, val? La seva recuperació es basa bàsicament en el reclutament, la supervivència dels petits. Si tu tens tot el substrat ple d'una catifa d'alga, és impossible que aquests petits et sobrevisquin. De la mateixa aquestes algues coralinàcies que us he comentat abans. Aquestes algues són capaces d'aguantar el recobriment d'espècies invasores fins a X temps. Ara bé, quan hi ha un event d'un estiu molt calorós, després, com que ja estan al seu límit, acaben morint totes. D'acord? Per tant, els efectes sinèrgics, això són exemples, però en trobaríem més. Però després, a nivell de futur, també podria ser, i es diu, no?, que el canvi climàtic, doncs, l'escalfament podria facilitar la introducció i després doncs, l'expansió o colonització d'aquestes espècies. Val? Si anem a mirar la introducció i ens mirem aquest mapa del mar Mediterrani, això, el gran que són els formatgets és el número d'espècies introduïdes. I llavors ens anem aquí i diem que és la Mediterrània Oriental, on l'aigua està més calentona, i podríem dir, doncs, probablement sí, eh? L'aigua calentona facilita la introducció de les espècies. Però, si us hi mireu, el taronja vol dir quines són espècies lacepcianes, és a dir, que entra pel canal de Suez. Val? La majoria són espècies lacepcianes. En canvi, aquí no en tenim. La majoria que ens arriben al Mediterrani nord-occidental són espècies que ens arriben per aqüicultura o per aigua de llast, etc. Per tant, aquí el que ens està indicant és que, de fet, el que ens facilita o el que està facilitant és el vector d'introducció, és el canal de Suez. El rate, no?, el ritme d'introduccions és molt, molt més ràpid, val?, que l'escalfament de l'aigua. I el que tenim és una via d'entrada molt clara pel canal de Suez. D'acord? Per tant, això no està clar. L'altre és si un cop introduïdes, però el canvi climàtic podria facilitar la seva colonització o expansió. Clar, podríem pensar, mira, sabem que el número d'espècies és molt més elevada a latituds baixes. Per tant, tenim moltes més espècies que tenen unes afinitats més càlides. D'acord? Llavors, doncs seria qüestió de probabilitats. És molt més fàcil, no? És més probable que se'ns introdueixi una espècie de més tropicaloide, diguéssim, que una espècie de zones temperades. I per tant, podria ser així.
I, de fet, a nivell experimental hi ha treballs, a nivell marí també, que suporten aquesta tesi. No? Per exemple, veiem els rodonets que estan, les rodonetes que estan plenes, són les espècies natives, i veiem que estan negativament relacionades amb la temperatura mitja. En canvi, moltes de les exòtiques estan positivament relacionades amb la temperatura mitja. Per tant, podria dir, doncs, sembla que a nivell general, sí. I de fet, si ens mirem al Mediterrani i ens mirem als peixos, doncs això funciona. De les 18 espècies invasores, el 100% són tropicals. Val? Llavors, més que lentament, millor els hi anirà i potser millor augmentarà més la distribució. Ara, si ens mirem un altre grup, com són les algues, no passa el mateix. De les 9 espècies que tenim invasores, només el 40% són tropicals. Probablement perquè el vector d'introducció d'aquestes espècies és un altre i ens venen per aqüicultura. Nosaltres portem aquí, volem cultivar l'ostra del Japó i no només portem l'ostra, no? Sinó totes les alguetes que viuen a sobre de l'ostra. Per tant, no és una cosa que puguem generalitzar, dependrà molt de les espècies. Segurament hi ha altres factors, no? I és els que hem estat parlant aquí, que ens facilitaran o no, o determinaran l'invasibilitat. Quins són? No? Ja n'hem parlat. Un pot ser l'hàbitat. No? Si, què creieu que serà més fàcil d'invair? Un paisatge com aquest o un paisatge, un bosc com aquest? O un coralligen així, que se'ns ha mort per una normalitat tèrmica, on ha baixat la diversitat d'espècies, l'estructura és molt més baixa, etc. Hi ha molts treballs, i abans s'han parlat, no? Molts ambients pertorbats són molt més vulnerables a les invasions. I si ens ho mirem a nivell experimental, i és, doncs, hi ha treballs que també s'han fet al mar, on miren, això perdoneu, però seria la riquesa d'espècies, no? Quan més és més, i això és la supervivència de diferents espècies invasores. Val? Veiem que sempre està negativament relacionat. D'acord? Ara, sempre és així a la natura? No tant. Aquestes espècies amb les que hem fet els experiments, quina particularitat tenen? La majoria són invertebrats. Invertebrats, de vida curta, colonitzadors, etc. I llavors, el que estem veient que sí, està relacionat, però que ens limita una major riquesa d'espècies natives és el substrat que ells estan necessitant per instal·lar-se. Per tant, aquestes espècies, més o menys, amb diferents reserves, però als mateixos hàbitats i amb unes condicions ambientals similars. Val? Vam veure que en una reserva marina de feia anys, val? No s'inveïa per sargasso. Per què? Perquè el depredador de les garotes, sabeu que les garotes són els màxims depredadors de les algues. Vale? Els depredadors de les garotes eren molt elevats, tenies molts peixos, era una bona reserva marina, tenies molts peixos que es menjaven les garotes. I per tant, teníem un bosc molt ben estructurat, un canopi molt ben estructurat, que per competència guanyava l'invasora. Per tant, aquí dius, sí, sí que funciona. Amb una reserva marina antiga, on tu tens un bosc molt ben estructurat, s'evita la introducció. Llavors vam fer un altre treball amb una no reserva marina i tampoc estava envaït. I dius, per què? I en aquest cas no tenies depredador de les garotes. Llavors, aquestes garotes eren tan abundants que, clar, no tenies una invasió per algues perquè se la menjaven tota. Val? Tenies un altre problema, però el de les algues no. I llavors és un estat intermig. Val? En un estat intermig tenies unes reserves marines recents, val? On l'abundància dels depredadors de les garotes era mitja. Per tant, el que tenim és que, i aquí ve tot el dilema, les espècies que tenim són molt variades. Les species traits, no? Les característiques de cada una de les espècies és molt diferent. Val? La variabilitat ambiental també va canviant.
a nivell de recursos, val? I dintre d'un mateix hàbitat tenim estadis diferents que poden determinar o no les variacions biòtiques entre les natives i les invasores, que això ens determinarà si una espècie pot acabar envaint o no. Per aquí, aquí ve el meu dilema, no?, de per què vaig dir futur, perquè no us puc dir. És massa complicat. I llavors aquí, per què? Perquè hem de, probablement necessitem, no?, cada cop integrar estudis on integrem espècies de diferents. Moltes vegades els fem tots, no?, ens basem els estudis en un grup, no?, amb els invertebrats, amb les plantes, amb els ocells, no? O hàbitat invasiveness, no? Ens anem amb els invertebrats i mirem les zones que estan més pertorbades, etc. I probablement el que haurem de fer cada cop més és integrar, no?, temps molt més llargs i estudis que englobin, doncs, la variació que tenim en tots els sistemes, no?, a l'hora que vulguem predir a nivell de futur general de Catalunya. Doncs res més, moltes gràcies. Tal com has indicat, nosaltres aquí tenim poques espècies que provinguin del canal de Suez. I dius que una de les principals causes, motius, és doncs que l'aigua és més freda. Em pregunto, pot també estar relacionat amb la capacitat de dispersió de l'espècie? I amb altres característiques de la qualitat de l'aigua, ho desconec totalment. Per algunes espècies, probablement sí, perquè la capacitat de dispersió és més lenta, no? Però, per exemple, amb les espècies de peixos, que tenen una capacitat de dispersió molt més gran, el problema màxim que ens porta a nivell ecosistemàtic al Mediterrani Oriental són dues espècies de peixos, ciganos, no sé, peixos conills, són herbívors, val? I llavors s'ha vist que la seva distribució està limitada de moment per la seva capacitat, tolerància a temperatures. Aleshores, han arribat, per exemple, fins i tot a Marsella, però arriben a l'estiu. A l'estiu, que és quan les condicions ambientals li són bones, però a l'hivern ja no, llavors hi ha pocs individus. Clar, ara no recordo els rangs de tolerància, però en una previsió, no sé si eren de 25 anys o així, ja tindríem ciganos fins aquí, que llavors ja no tindrem problemes d'algues invasores, si tenim els ciganos. Saps? Ja, el de les algues ja el tindrem solucionat. Sí, jo volia preguntar, m'ha agradat molt, parlaves del ritme d'entrada de nous propàguls, no? I aleshores, no sé si és una proposta una mica celebrada, però jo sempre he pensat que les aigües de llast, les aigües de l'Astre, es podrien esterilitzar. És a dir, en algun producte químic, ja sé que no m'agrada la química i els tòxics, però si tu matessis tot el que hi ha a l'aigua de llast, quan el vaixell arribaria al lloc i buidaria els tancs, no estaria alliberant una quantitat enorme. No? Llavors, fins a quin punt, si això s'ha plantejat i si es podria implementar? De fet, de mecanismes d'intentar evitar la introducció per aigua de llast, es pensa i es parla perquè és molt important. Poden portar moltes espècies. Fins i tot no caldria fer servir substàncies químiques. Hi ha gent que opina, per exemple, clar, tu omples l'aigua de llast de zones costaneres i no la tornes a deixar fins a una altra zona costanera. Només que a mig camí fessis una renovació, on tu els propàguls que tinguessin són d'espècies plantòniques incapaces de viure, ja podrien. El problema és, o sigui, costa molts diners el transport marítim. Molts. Que estiguin parats un dia, per ells és inassumible, diuen. No? Aleshores, no és que no es pugui. L'aigua de llast, per exemple, tècnicament és relativament senzill, és una qüestió purament econòmica. És com el canal de Suez, sabem que és un problema molt gran, molt gran, molt. Han ampliat el canal de Suez. Per què? Perquè són molts diners. Sants. Una última pregunta. Aprofito que tinc el micro, si pot fer una pregunta. Hi ha algú més que vulgui fer una pregunta?
No, més que una pregunta és una reflexió, i és que tota l'estona que hem anat parlant de que les invasions estan relacionades amb la pertorbació dels hàbitats, i això ens porta a assumir que bàsicament estem parlant d'espècies pioneres que aprofiten aquesta pertorbació. Però això potser no és del tot realista. De fet, l'exemple que he posat jo de les espècies dispersades per ocells és un exemple en el qual els ocells ens estan introduint espècies que no són precisament pioneres, i això és més greu encara. Jo estic completament d'acord, perquè a nivell marí la majoria de treballs i que s'han fet a nivell experimental és amb aquests invertebrats que necessiten substrat lliure. I llavors, a nivell econòmic, i són molt famosos, són importants perquè t'ocupen ports, t'ocupen zones d'aqüicultura, o sigui, a nivell econòmic és molt important. Però si tu te'n vas en els parcs naturals, a les zones més que estan en més bones condicions, no te'ls trobaràs mai, aquestes espècies pioneres. Mai. O sigui, jo moltes vegades dic, pues no, a mi ara em preocupa, perquè és on t'estàs treballant, les espècies que són completament diferents, que són capaces d'estar perfectament en hàbitats que en teoria estan molt ocupats, tenen molta diversitat, molt estructurats, perquè troben la manera. I són, deu ser que hi ha recursos necessaris, o sigui, aprofiten nínxols més o menys lliures i després tenen una gran capacitat de creixement. Però clar, això a nivell ecosistemàtic, que sistèmic, és molt important i molt més extensiu que si només ens referim a les espècies que ocupen les zones més pertorbades, perquè ja estan pertorbades, no? Molt ràpida, una última pregunta molt ràpida. Hola, jo també treballo al mar i bueno, el meu focus està més centrat en el que són crancs i gambes. No? Mm. En aquest grup d'animals el que estem veient és que les espècies que són capaces de convertir-se en invasores són aquelles que poden aguantar canvis de temperatura grans i canvis de salinitat molt grans. A grans profunditats que no trobem aquests canvis, no trobem pràcticament espècies invasores. No? Mentre que, per exemple, a les zones dels deltes on hi ha variacions grans de temperatura, variacions grans de salinitat, és on més espècies s'estan trobant, no? El típic cranc blau ara que està una miqueta de moda i altres espècies que estan sortint, a vegades algunes no tan vistoses. Ho estem veient amb tot el que és la litoral mediterrani, però a la part de Cádiz i Huelva també tenen uns problemes molt grans d'espècies que encara no ens han arribat. No? I també des d'aquest punt de vista estem veient, bueno, hi ha dos tipus d'espècies que podríem considerar invasores, o al·lòctones, com li vulguem dir, no? Les que són produïdes una miqueta a causa de l'acció humana, via canal de Suez, via aqüicultura o d'aquest estil, o les que podríem anomenar espècies en expansió, que són espècies atlàntiques normalment, d'aigües calentes que van augmentant. Sí, exacte, amb el canvi climàtic estan pujant de latitud. Quan troben el Mediterrani, de cop i volta, en una dècada, sí, amb peixos, no? També passa, el talassoma o així, no? Amb molts peixos d'aquí, els roncadors, els fadrins, exacte, tot això estem veient, no? I clar, això ens dona, diguem-ne, la reflexió, diguem-ne, de que, per una banda, l'espècie humana, que també és la primera gran invasora, doncs és la que està modificant molt l'hàbitat, però per l'altra banda és la imatge de que els ecosistemes no són estàtics, sinó que són variables en el temps, a escala, diguem-ne, el que veiem ara, bàsicament, si no hagués hagut l'home, doncs veuríem modificacions degudes a la fauna que amb el canvi climàtic de les glaciacions, no? Això es veu a nivell poblacional en genètica, és quan es troben les espècies que aguanten. És a dir, quan puja la temperatura com ara, les espècies pugen de latitud. Doncs fa 10 o 12 mil anys aquí tenim espècies que ara només es troben al Mar del Nord, per exemple. No? Llavors aquest dinamisme a vegades també l'hem de tenir en compte. Mm. Sí, sí. Clar, de fet són per això processos diferents, no? Perquè a mesura que quan hi ha els shifting range aquests, no? Que pugen perquè
les condicions els hi són més favorables, doncs moltes vegades és d'una... Bueno, hi ha espècies que tenen una naturalització en el sistema i n'hi ha algunes d'elles que poden tenir un caràcter invasiu, perquè en el nou sistema que arriba doncs, tenen unes condicions molt més favorables o no tenen predació, o no tenen patògens, etc. Però clar, al final ens hem de dir aquest canvi tan ràpid a nivell de temperatures, a què és degut també, no? Vull dir que és a nivell humà. I llavors el que em comentaves de que la introducció dels crancs, no? Que estan més en les zones costaneres, bueno, pot ser degut a això, primer, perquè el calentament de les aigües es dona bàsicament, no? Suposo, sobretot als metres més superficials. I a part, hi ha una altra cosa, que segurament en les zones aquestes més estuàriques, costeres i tal, també tens molta més pressió d'introducció que no pas en sistemes marins profunds. No només per l'estabilitat, és perquè tu en els sistemes marins profunds no tens aquest impacte a nivell d'introducció, no? Sí, sí. Moltes gràcies, Emma. Només recordar que a la tarda hi ha la taula rodona sobre invasions biològiques, sinergies i discrepàncies entre recerca i gestió, que en principi estava programada per les 15, però posarem a les 15:10 perquè hi hagi més temps perquè la gent vagi a dinar.